Benvinguts, bon dia. Jo seré molt breu i ràpida. Primer de tot, també vull agrair tant els ponents per participar com els assistents per haver-vos inscrit. Som més, com ha dit el David, més de 110 persones, per tant, sembla que el tema interessa a tots. I creiem que aquest cicle de webinars doncs, té just sentit fer-lo ara, el mes de maig i el mes de juny, perquè és quan serà útil per vosaltres, encara que sabem perfectament que els serveis locals d'habitatge en aquests moments doncs, no us sobren les hores. Però bueno, per això anirem directe al gra. Només comentar-vos avui, dins de les mesures urgents i extraordinàries per fer front a l'impacte econòmic i social del Covid, avui ens centrem en els ajuts al pagament del lloguer. Aquests ajuts són els ajuts econòmics. Però per ser el primer webinar del cicle, doncs començarem amb una introducció normativa que regula totes les mesures aprovades des del mes de març i que estan relacionades amb l'habitatge. Com que n'hi ha tantes i han sigut tan seguit, vam pensar que seria oportú doncs, que vingués l'Aleix Canals, que és advocat, que és expert en dret immobiliari, en dret administratiu i coneixedor del món local i coneixedor de molts de vosaltres dels ajuntaments amb els que ha estat assessorant, tant en formació com en assessorament legal i tant amb ajuntaments com nosaltres. L'Aleix el que farà serà, en forma d'esquema, ens situarà en el règim jurídic actual i centrat justament en les mesures arrel de l'estat d'alarma del Covid i posteriorment es centrarà en la línia d'avals per al finançament del deute d'arrendament. Més o menys allà a la 12:45, així, canviarem de tema i de ponents, com ha dit també el David, doncs donarem pas a parlar de les ajudes previstes per l'Agència de l'Habitatge com a mesures urgents a conseqüència del Covid. Tindrà la Sílvia Grau, que és la directora operativa de l'Agència d'Habitatge, i que coneixeu perfectament, i l'Eric Berga, advocat també de la mateixa direcció operativa, que segur que també coneixeu. La seva intervenció es centrarà, els hi hem demanat, parlaran del programa d'ajuts al pagament del lloguer per minimitzar l'impacte econòmic, el programa d'ajuts a les víctimes de violència de gènere, persones objectes de desnonament i altres vulnerables, i les prestacions d'especial urgència tant pel pagament del deute d'arrendament com per les quotes d'amortització hipotecària. Sabem això també, que fa just una setmana molts de vosaltres vau assistir a aquesta formació i que també va organitzar la direcció operativa, però justament per això considerem que és una oportunitat que hagin volgut que participin avui, perquè és l'oportunitat que teniu per resoldre dubtes, comentaris que han sorgit de la pràctica d'aquesta setmana i que suposo que aniran sorgint mentre aneu tramitant aquests ajuts. Finalment, ja per acabar, només us comento un parell de temes d'organització. Un, farem les tres intervencions seguides. Primer l'Aleix, la Sílvia i l'Eric. I deixarem un espai final pels dubtes, aclariments, el que considereu vosaltres. Nosaltres anirem recollint pel xat els vostres comentaris i els exposarem al final. Més o menys calculem quants de dues, si s'allarga d'encantats, doncs una mica més, acabar la sessió. I temes d'organització us demanem de cara a que el control d'assistència i si heu de participar, que us assegureu que us heu enregistrat amb el nom i el cognom complets. Això, hi ha una pestanya a baix on posa participantes que podeu renombrar el vostre nom, però és que si no posem nom i cognoms no ens coneixerem i no podrem saber qui sou. I l'últim, us demanem que tingueu els micròfons tancats per tema de so i de poder fer viable doncs, les ponències. Jo no tinc res més a dir, dono la paraula a l'Aleix Canals perquè ens ordeni una mica la normativa sobre mesures urgents en matèria d'habitatge. Esperem que tingueu una jornada molt profitosa i moltes gràcies. Aleix, quan vulguis. Molt bé, Marta, moltes gràcies per la presentació i moltes gràcies a la Diputació per convidar-me a fer aquesta jornada. Moltes gràcies a tots els assistents per estar aquí presents i escoltar-nos. Aviam, jo us presentaré el que és la... Us explicaré la meva intervenció, anirà, diguem-ne, en dos blocs, una mica ja ho ha explicat la Marta. Per una banda, el que són les mesures legals i resolucions que s'han hagut succeint arran de la crisi sanitària provocada per la infecció del Covid-19, tant a nivell estatal com a nivell de la Generalitat de Catalunya. I, per una altra banda, us explicaré el que són específicament els detalls de l'ajut consistent en els préstecs bonificats i avalats per part de l'Institut de Crèdit Oficial que financien el pagament de les rendes de lloguer.
Llavors, si comencem la presentació, aquest és una mica el contingut, m'imagino que esteu veient la pantalla, aquest és una mica el contingut de l'exposició i una mica les mesures que hi ha. Per una banda, hi ha aquestes mesures estatals, aquests reials decrets, que comentarem una mica per sobre el contingut. Per una altra banda, les mesures de la Generalitat de Catalunya arran d'aquest decret llei i aquestes dues resolucions i les bases dels ajuts aprovats per l'Agència de l'Habitatge, que seran objecte de la ponència posterior que fa el company Eric de l'Agència de l'Habitatge. Doncs molt bé, entrant en el contingut del que és el reial decret. El primer dels reials decrets és el 6/2020, aquest és anterior a la declaració formal de l'estat d'alarma, ja es veiem una mica tota la situació, i en aquest reial decret, bàsicament, el que s'acorda és la suspensió dels llançaments dels deutors hipotecaris en situació de vulnerabilitat, definida d'acord amb la llei 1/2013, que és aquella llei, si us recordeu, que va acordar en el seu moment la suspensió dels llançaments de les execucions hipotecàries, encara estava vigent el govern del Partit Popular, i es va aprovar en el marc de la modificació del procediment d'execució hipotecària precipitat com a conseqüència d'una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea pel tema de que no es valoraven les clàusules abusives que hi havia en el contracte, etc. El que vull dir que al final és una modificació d'una norma i simplement el que es fa és extendre el termini de suspensió d'aquests llançaments i també s'amplien els supòsits. En segon lloc, la segona de les normes, el Reial Decret 8/2020, de 17 de març, que en part es va modificar per part del Reial Decret 11/2020. Bàsicament estableix tres mesures que ens interessen a nosaltres. En l'article 1, mesures de flexibilització pressupostàries dels ens locals per poder destinar o alliberar recursos per dur a terme polítiques socials en matèria d'habitatge. Per una altra banda, l'article 4, determinar les mesures contra la pobresa energètica, que són aquestes tres que teniu aquí molt sintetitzades. I per una altra banda, la moratòria hipotecària. No entro a explicar-vos una mica totes aquestes mesures perquè m'han comentat que seran objecte de diferents jornades. Per tant, simplement és perquè tingueu una mica la norma i la referència legislativa. En tercer lloc, el Reial Decret 11/2020, el de lloguers, aquest introdueix bàsicament quatre mesures. Les tres primeres, que també ja hem comentat que seran objecte de ponència posterior, però que bàsicament és la suspensió dels llançaments, la pròrroga dels contractes d'arrendament extraordinària i la moratòria del pagament dels lloguers quan es compleixin determinades condicions. I, en darrer lloc, introdueix unes modificacions al Pla Estatal de Vivienda i introdueix també els préstecs avalats per l'ICO, que es desenvolupen a través d'una ordre ministerial, que us explicaré al final de tot, perquè ara us estic donant una mica el marge de total. En relació al que són les modificacions del Pla Estatal de Vivienda, bàsicament aquestes modificacions es basen en tres potes o en tres aspectes. Una, la creació d'un nou programa específic per contribuir a minimitzar l'impacte econòmic i social del Covid en relació als lloguers d'habitatge habitual, que es desenvolupa en el marc de la Generalitat de Catalunya o de l'Agència d'Habitatge de Catalunya per la resolució que teniu aquí referenciada i que serà objecte d'explicació. En segon lloc, una modificació, que de fet és ampliació del programa d'ajuts a les víctimes de violència de gènere i persones en situació de vulnerabilitat. També s'amplia en els supòsits i es modifica el programa. I en tercer lloc, una modificació del programa de foment d'adquisició de parc d'habitatge per destinar-lo a l'ús social. En tercer lloc, mesures adoptades per la Generalitat de Catalunya. La Generalitat de Catalunya va, a través del Decret Llei 13/2020, va adoptar determinades mesures. Una d'elles, en relació a l'habitatge, es va ampliar el termini de 4 mesos per dipositar les fiances a l'incasol dels contractes d'arrendament. Ordinàriament és una mesura és un termini de 2 mesos i això m'imagino que tindrà una vigència temporal, tot i que expressament no ho determina la norma, però tindrà una mesura temporal, una vigència temporal vinculada a la declaració d'estat d'alarma. En segon lloc, la resolució que us indico aquí, que estableix una moratòria pel pagament de lloguers i quotes d'amortització de vendes d'habitatges a titularitat de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya en processos de remodelació de barris promoguts per l'Institut Català del Sòl, amb aquestes condicions que estan posades aquí. En principi, és una moratòria pel pagament de lloguers i preus ajornats d'habitatges per al mes d'abril, però arran d'aquesta resolució del mes de maig s'ha prorrogat la vigència d'aquesta moratòria pel mes de maig i intueixo que durant el mes de juny també passarà el maig.
Finalment, aquesta resolució, que és la que us deia, que us comentava, que el meu company Eric, que també és advocat, us explicarà en detall per part de l'Agència de l'Habitatge. Per tant, anant ja directament a el que és l'ordre ministerial, la 378/2020, de 30 d'abril, que és la que desenvolupa els ajuts en relació als préstecs bonificats per part de l'Institut de Crèdit Oficial a finançar el pagament de rendes de lloguers de persones amb vulnerabilitat, una mica en què consisteix o què és el que, què és el, en què es basa aquest ajut. Aquest ajut, bàsicament, són dues coses. Per una banda, és un aval al préstec, de manera que l'entitat bancària, per dir-ho d'alguna manera, facilitarà o s'entén que ha de facilitar la concessió del préstec perquè té la garantia de l'estat de que cobrarà. Per una altra banda, és una bonificació, és a dir, l'Institut de Crèdit Oficial assumeix el pagament de les despeses de formalització i dels interessos que pugui generar aquest préstec. Per tant, en principi, el llogater, no ha de pagar res més que el principal, és a dir, les rendes de lloguer que són objecte de préstec. Les entitats adherides fins a aquest moment són aquestes que tenim llistades aquí. Sí que és veritat que fins la setmana passada o principis d'aquesta setmana el Banc Sabadell i el Banc Santander no hi eren i per tant era una cosa molt marginal. Ara sí que hi ha una mica aquestes entitats, doncs se suposa que aquest instrument doncs, realment es podrà desenvolupar en plenitud. Per una altra banda, l'import, és a dir, l'import màxim que es pot finançar és fins al 100% de les rendes de lloguer i fins a 6 mensualitats, a raó d'un màxim de 900 euros per mensualitat. Per tant, fins a 5.400 euros. Els imports que superin aquestes quantitats, o sigui, si nosaltres tenim un lloguer per sobre d'aquesta quantitat mensual o si necessitem financiar per sobre d'aquest import, doncs no es pot financiar, però no és un impediment per demanar el préstec. Es poden financiar lloguers, és a dir, rendes que encara no s'hagin generat l'obligació de pagament, però que es preveï que no es podran atendre i, per tant, el que passa és que no poden ser posteriors a 6 mesos des de la signatura del contracte, bueno, és en conseqüència que no es poden financiar més de 6 mensualitats. Per una altra banda, el contracte ha d'estar vigent, és a dir, han de ser rendes que generin mentre el contracte de lloguer estigui vigent. Per tant, si la vigència del contracte finalitza abans d'aquests 6 mesos, doncs no es podran finançar a rendes de lloguer més enllà d'aquests 6 mesos. Tot i així, sí que s'ha de tenir en compte que, com us he explicat, una de les mesures és la pròrroga extraordinària dels contractes de lloguer amb un venciment determinat. Per tant, en principi, jo entenc que no hi haurà impediment perquè aquests lloguers estiguin financiats. Els terminis d'aquest préstec, perquè és un préstec, són fins a 6 anys, amb carència de 6 mesos, eh? I el que passa que es poden prorrogar en determinades condicions per un termini addicional de 4 anys, si es compleixen determinades condicions. L'abonament es fa directament a la compte corrent de l'arrendador, però es comunica a l'arrendatari la condició. Requisits dels arrendataris. Bàsicament, el requisit essencial de l'arrendatari és que hagi patit una disminució o una supressió dels seus ingressos com a conseqüència de la crisi del Covid. I, per tant, aquí hi entra tant gent que estigui a l'atur com gent que hagi hagut de demanar reduccions de jornada per cura de fills o cura de familiars com a conseqüència de la crisi del Covid, com persones autònoms que hagin disminuït o que hagin vist aturada sobtadament la seva activitat, però això en principi s'haurà de justificar. Llindar d'ingressos és generós, però és 5 cops l'IPREM, en el mes anterior a la sol·licitud de l'ajut. Aquests són ingressos de la unitat familiar. I després també s'ha de complir un requisit d'esforç en relació a la renda i als lloguer i als subministraments bàsics mensuals. En relació als ingressos s'ha de complir la ràtio de que siguin, suposin, més del 35% dels ingressos de la unitat familiar. Per una altra banda, una altra cosa que és, per mi, penso que crida l'atenció, no és imprescindible estar al corrent de pagament de les obligacions tributàries i de seguretat social per tenir dret a aquests préstecs bonificats, ni tampoc haver reintegrat subvencions indegudament percebudes. El que sí que no s'hi poden acollir a persones que tinguin en titularitat, en propietat, persones i tampoc unitats familiars en les quals hi hagi persones que tinguin altres habitatges a l'estat. Aquí hi ha dues excepcions, que són dues excepcions recurrents
també en les altres mesures d'ajut als llogaters que us he esmentat en relació al Reial Decret 11/2020, que és bàsicament que tu tinguis un habitatge, és a dir, no tens dret a l'ajut si tens un altre habitatge en propietat, però si aquest habitatge que tens en propietat és un habitatge en el qual el dret d'ús està atorgat judicialment o per un divorci a l'altre cònjuge, o bé, si tu l'altre habitatge que tens en propietat és una part indivisa d'un habitatge que s'adquiri a títol d'herència, sí que tens dret als ajuts. Per tant, aquesta seria una excepció de l'excepció. Espero haver-me explicat. La documentació la teniu aquí llistada, també està en l'ordre. Bàsicament, jo diria que el que sí que m'agradaria destacar o el que sí que crec que és destacable és el tema de la declaració responsable, que pot substituir qualsevol document que no es pugui aportar en el moment de formular la sol·licitud. Aquesta declaració responsable i petició del préstec està com a annex a l'ordre, per tant, es pot consultar a través de la publicació. Els terminis per demanar aquests ajuts aquests préstecs. Aquests préstecs s'han de demanar formalment abans del 30 de setembre i s'han de formalitzar abans del 31 d'octubre. Ara bé, en la mateixa ordre s'estableix la possibilitat de pròrroga per acord del Consell de Ministres fins al 30 de novembre i fins al 31 de desembre, fins al 30 de novembre per demanar-ho i fins al 31 de desembre per formalitzar-ho. Per tant, és possible que s'acordi aquesta pròrroga. Finalment, també, una altra de les mesures que també és recurrent en totes les mesures d'ajuts, que si es comprova amb posterioritat que la persona que ha demanat aquests ajuts no complia els requisits per acollir-s'hi, és a dir, s'ha falsejat la declaració responsable, evidentment s'hauran de retornar amb els corresponents interessos de demora i sense perjudici de les sancions que es puguin imposar com a conseqüència de la llei de subvencions. Per part meva hi estic, espero no haver-me extès massa i seguir amb la línia amb l'horari que tenim previst. Gràcies. Moltes gràcies, Aleix. Passem a la següent ponència, passem a l'Agència d'Habitatge, la Sílvia Grau. Està... Hola, em sentiu? Hola? No sé si em sentiu, Marta? Sí. Ara sí? Ja està. Ah, vale. Teniu localitzada? Estem aquí. Gràcies, Sílvia. Vale. Doncs, escolta, doncs, primer de tot, agrair a la Diputació perquè ens hagueu convidat doncs, a explicar doncs, tot el que des de l'Agència de l'Habitatge doncs, estem fent en matèria doncs, dels ajuts Covid. Sí que és veritat que vam fer una formació, no fa gaire, perquè nosaltres també és un ajut que ens ha vingut, com ha explicat abans l'advocat, que s'ha vingut també sobreposat pel tema del Real Decreto i també pel tema de l'Orden. I, per tant, nosaltres el que hem hagut de fer des de l'Agència de l'Habitatge doncs, ha sigut adaptar unes condicions que ja ens venien marcades i assenyalades pel Real Decreto i per l'Orden i adaptar-les i fer-les intentar fer-les el millor possible doncs, perquè arribar aquest ajut a tothom. També el fet que ens ha arribat aquest ajut en un moment en què estem tots i totes confinats i confinades a casa ha dificultat doncs, també doncs, el poder doncs, elaborar, bueno, sobretot el tema doncs, de la sol·licitud telemàtica i encara estem doncs, intentant doncs, acabar de resoldre doncs, aquest encaix. Però, bueno, però mica en mica doncs, ens n'hem anat en sortint. Es van posar en marxa els ajuts Covid el dilluns de la setmana passada. L'Eric, que està aquí, és el que va fer la sessió formativa i el que ara també acabarà d'explicar, doncs, fer un repàs per les persones que no haguessin pogut venir a les sessions formatives perquè les vam haver de limitar, però també farà un repàs i també portarà doncs, aquelles preguntes que ens han anat fent durant tots aquests dies i que no ho teníem a les FACs i que bueno, moltes preguntes ens han vingut a les oficines locals, però també altres preguntes ens han vingut pel telèfon 900 que també hem posat a l'abast de la ciutadania doncs, per ajudar, sobretot per ajudar-les a emplenar aquesta sol·licitud i també per intentar doncs, respondre doncs, els dubtes que poguessin tenir.
el tema que vosaltres heu plantejat, que no només era de l'ajut, sinó que també heu plantejat el tema de les prestacions urgents i també el tema de les violències de masclistes. Bé, doncs tot això són temes que s'estan portant des d'aquesta direcció operativa. Jo crec que moltes persones de les que avui esteu assistint doncs ja coneixeu el tema de les prestacions urgents, però sí que també farem, si podem i arribem i som a temps, farem un repàs de les prestacions urgents. Sílvia, perdona un momentet. Sí. A nivell organitzatiu, pots posar la presentació en pantalla completa? Que la gent, que ara la tens en el PowerPoint, la tens sí. De treball, posa-la de visualització perquè si pots fer-ho, perquè la gent la vegi una mica més gran. Gràcies. Vale, gràcies. Aquesta presentació us la passarem, vull dir que també és per això. Doncs la direcció operativa, que és el que treballem i que vosaltres coneixeu. Per un costat, el tema d'ofideute i tot el tema de les moratòries, que això ho parlarà el Toni en la següent formació que vosaltres des de la Diputació esteu organitzant. El tema de les prestacions, que també la majoria ja coneixeu com les estem portant, però que volem fer èmfasi amb el tema doncs, de les dones víctimes de violències masclistes perquè tenim unes ajudes que les estem portant en aquest col·lectiu. El tema de la mesa, que tampoc no crec que siguem a temps a ser-hi, però que també l'Eric també farà referència perquè en el Real Decreto també es parla d'unes mesures que tenen relació amb el tema de la mesa d'emergència. Amb el tema del Covid, que és el que va sortir fa una setmana, molts de vosaltres esteu esperant des de les oficines gestores que encara us arribin doncs, les sol·licituds. Aquest és un tema que ahir a la tarda us van enviar un correu electrònic des de l'equip de la Montse Moré i del Francesc Ferrés. Nosaltres intentem sempre comunicar, explicar, anar donant totes les pautes de tot el que estem fent. Nosaltres ens hem trobat, primer, que tot un tema de sol·licituds telemàtiques, les sol·licituds telemàtiques les tenim nosaltres, llavors doncs, ara el que estem fent doncs, és analitzant aquests dies doncs, que les sol·licituds telemàtiques doncs, estiguin, que hagin arribat bé, que els processos informàtics doncs, estiguin tots correctes, per això també, i que tinguem doncs, la documentació que la gent ha anat posant i que alguna vegada la setmana passada va donar alguna errada. Bueno, entre d'altres, el divendres passat es va penjar tot el sistema informàtic de tota la Generalitat i per això, llavors, ara aquests dies que estem fent? Doncs analitzant les dades, que estigui tot ben entrat, ben correcte. Després també hi ha un altre tema que també volem fer, que és volem donar-vos uns criteris i unes pautes de reclamació de la documentació. Per què? Perquè, com us he dit, aquest és un ajut que ens ha vingut donat per l'Orden i pel Real Decreto. És un ajut que, amb el qual nosaltres doncs, no hi treballàvem, que és allò de l'adjudicació directa. La persona amb l'ordre d'antiguitat més antiga que tingui la documentació completa i correcta és el que ja té dret a que se li faci el pagament de l'ajut. I, per tant, el que hem de mirar amb igualtat territorial per tot arreu i totes les oficines gestores, de que tothom treballi amb els mateixos criteris i amb el mateix ordre i rigor de valoració. Per què? Perquè oficines potser més petites podrien anar molt més ràpides que oficines molt més grans i llavors, clar, això no vol dir que aquella persona que ha anat molt més ràpid a l'hora de reclamar i de revisar doncs, que pugui tenir més dret que una altra que pugui anar més lent pel confinament que ara estem, perquè les oficines no estan obertes i de tot. Per tant, aquesta setmana el que estem fent és elaborant això, o sigui, revisant que els processos informàtics hagin anat bé, elaborant també uns criteris que siguin rigorosos i que totes les oficines pugueu aplicar, doncs, i nosaltres mateixos, per descomptat, com a agència, puguem aplicar tots amb la mateixa hora. I en darrer terme també hi ha un tema que hi havia oficines que ens deien a veure si podíem fer alguna consulta massiva de la documentació que ha de fer l'administració. Bueno, ho estem estudiant. Com bé sabeu, i també això també algunes oficines us ha arribat al correu dels serveis jurídics en el qual se us diu que us pertoca per conveni, però a més com a administració també ens pertoca a totes les administracions doncs, poder fer aquestes consultes telemàtiques i per tant no és una cosa que sigui innovadora, és una cosa que també està per llei. Però bueno, tot i això també estem mirant a veure si alguna consulta massiva podem fer. Per tant, en la setmana que ve intentarem doncs, ja acabar-vos de passar, doncs, definir aquests criteris. Suposo que també estarem ja en disponibilitat de fer-vos el bolcatge i llavors només es tractarà doncs, de tots mans a les obres i posar-nos tots a intentar resoldre i ajudar a les persones que és pel qual nosaltres estem aquí.
I sense res més a dir, doncs ja li passo la paraula a l'Eric i que l'Eric doncs us acabi de fer doncs l'exposició de com està tot ara l'ajut Covid, el PEU i la mesa. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies Sílvia, molt bon dia a tothom i gràcies per la invitació a la Diputació i per l'assistència doncs, a les persones que us heu connectat. Començaré amb la normativa aplicable perquè havíem preparat una informació al respecte de la normativa de l'RDL, però com l'Aleix ho ha explicat perfectament i aquest era l'objectiu, doncs en aquest cas passarem ja directament a la resolució TES 1047-2020, que l'objecte d'aquestes que estableix l'objecte d'aquestes prestacions. I quin és aquest objecte? Doncs establir les condicions d'accés als ajuts de lloguer mitjançant l'adjudicació directa a les persones arrendatàries d'habitatge habitual que s'han vist afectades pel Covid. I quina és la finalitat d'aquestes prestacions? Doncs, per una banda, resoldre els problemes transitoris de pagament i, per l'altra, fer front a la devolució dels microcrèdits o préstecs avalats per l'ICO en el cas que no s'hi pugui fer front. Molt bé. L'ajut Covid en relació a la resolució l'hem dividit en dues modalitats. Una d'elles és l'ajut al pagament total o parcial de la renda de lloguer i l'altra els ajuts a la cancel·lació total o parcial dels ajuts transitoris de finançament, microcrèdits o préstecs avalats per l'ICO. A partir d'ara m'hi referiré com a microcrèdits exclusivament. En ambdues modalitats és indiferent si hi ha o no hi ha deutes, és a dir, si està al corrent de pagament o si s'ha generat deute al respecte. Les sol·licituds, que, com comentava la Sílvia, resoldran seguint l'ordre d'entrada al registre amb la documentació completa i correcta fins a l'exhauriment de la dotació pressupostària. Per això és tan important el que comentava ella fa uns moments. Molt bé, com a consideració prèvia abans d'entrar en els requisits de la resolució, he de posar relleu el fet del canvi de paradigma en relació, en aquest cas, a la nostra resolució de referència com a prestacions econòmiques d'especial urgència, perquè fins al moment treballàvem el concepte d'unitat de convivència. Doncs, amb la modificació de l'RDL o amb la introducció a l'RDL i a l'ordre de 336 de 2020 de TMA, doncs s'introdueix la figura de la unitat familiar definida de la següent manera. Com a persona titular del contracte de lloguer, el seu cònjuge no separat legalment o parella de fet inscrita i els fills amb independència de la seva edat que resideixin a l'habitatge, incloent els vinculats per una relació de tutela, guarda o acolliment familiar i el seu cònjuge no separat legalment o parella de fet inscrita que resideixin també a l'habitatge. Molt bé. A Catalunya, sabeu que amb el tema de parelles de fet és voluntària, per tant, en el supòsit de que la parella de fet doncs, estigui en aquesta situació, podrà esmenar aquesta circumstància presentant l'empadronament on constin inscrits tots dos membres amb una integritat superior a 2 anys o el llibre de família en el supòsit de que hagin tingut doncs, fills o filles en comú. Després d'aquesta apreciació, entrem ja en els requisits. En els requisits, en aquest cas, començarem pels de l'article 3.1a o lletra A de la resolució, que és que qualsevol dels membres de la unitat familiar es trobin doncs, o en situació d'atur, en ERTO, en reducció de jornada de treball per motiu de cures, en aquest cas, doncs, si ets empresari o empresària, o altres circumstàncies o motius que suposin una pèrdua d'ingressos. Efectes d'ingressos, el càlcul es farà en relació en el mes anterior a la sol·licitud i aquests ingressos o aquest càlcul no pot ser superior a 3 vegades IPREM. Estem parlant de que són 1.613,52 €, quantitat que es podrà veure incrementada, igual que en la resta de les quantitats d'IPREM, amb el cas de disposar o de tenir fill a càrrec. 53,78 € fill a càrrec amb família no monoparental i 80,67 € en cas de ser. Molt bé. Però és que aquesta quantitat de 3 vegades IPREM es pot incrementar a 4 vegades IPREM quan la unitat familiar hi hagi una persona amb discapacitat. I fins i tot a 5 vegades quan la persona deutora sigui qui pateixi aquesta discapacitat. Molt bé. Efectes econòmics, tenim un altre requisit, que és que la renda de lloguer més les despeses i subministraments bàsics sigui superior o igual al 35% dels ingressos nets. Aquí s'estableix un número clausus dels conceptes que s'han d'incloure, que són la llum, el gas, el gasoil per la calefacció, l'aigua, el rebut de l'aigua, telefonia fixa i mòbil i la quota de la comunitat. Molt bé. Altres requisits d'altra índole, tenir la residència legal a Catalunya, que la persona sol·licitant sigui titular d'un contracte de lloguer i que aquest sigui el seu domicili habitual,
En el cas, i això és important tenir-ho en consideració, i també ho hem comentat en les diferents formacions que hem anat fent, que en el cas de la cotitularitat del contracte en què la persona coarrendatària no formi part de la unitat familiar de la persona sol·licitant, també haurà d'acreditar aquesta situació de vulnerabilitat econòmica per tal de que la persona sol·licitada pugui beneficiar-se de la totalitat de l'ajut. Perquè si no acredita aquesta situació de vulnerabilitat, aleshores la persona sol·licitant percebrà doncs, el tant per cent corresponent de l'ajut en relació al nombre de coarrendataris del contracte d'arrendament. Després, en la documentació, acabarem de veure com funciona això. Seguidament, s'haurà d'acreditar el pagament de la renda de lloguer dels mesos de gener, febrer i març, però en el supòsit de que s'hagi formalitzat el contracte doncs, el mes de febrer, s'haurà d'acreditar el pagament de febrer i març. A part, els membres de la unitat familiar també hauran de complir les obligacions tributàries, tant amb l'Estat, amb la Generalitat i amb la Seguretat Social. Com la configuració jurídica des del punt de vista d'aquest ajut es considera una subvenció, també s'haurà de la persona sol·licitant doncs no estar sotmesa a cap prohibició de les establertes a la Llei General de Subvencions, en aquest cas a l'article 13. I finalment, i aquest requisit s'ha de posar, i després ho veurem, en relació amb les quanties màximes i els límits temporals de l'ajut, doncs l'import de la renda de lloguer del contracte d'arrendament ha de ser com a màxim de 900 euros. Per tant, en un contracte d'arrendament de 950 euros, en aquest cas s'haurà de denegar l'ajut per no complir el requisit de disposar d'un contracte d'arrendament amb una renda de lloguer doncs, com a màxim de 900 euros. Però clar, què entenem per renda de lloguer? En aquest cas ho hem definit, com hem fet amb les últimes resolucions de l'agència, i el concepte de renda de lloguer inclou la renda, els endarreriments de la renda, l'IBI, la taxa del servei de recollida d'escombraries i els imports corresponents a la repercussió de les obres de millora. Vale. I les persones sol·licitants, quins casos no poden percebre els ajuts? No? Quins són els requisits d'exclusió o quins són els elements d'exclusió? Doncs bé, un d'ells és que la persona titular del contracte d'arrendament o qualsevol dels membres tingui parentiu per vincle de matrimoni, relació estable anàloga per consanguinitat, adopció o afinitat fins al segon grau amb les persones arrendadores o, a més, sigui soci o partícip de les persones físiques o jurídiques que actuïn com a persones arrendadores. Així mateix, també, la persona titular del contracte d'arrendament o qualsevol altre membre que sigui propietari o usufructuari d'un habitatge situat al territori, en aquest cas a l'Estat espanyol, llevat que no en disposi, i això és important, llevat que no en disposi de l'ús i gaudi per causa de separació o de divorci o per qualsevol causa aliena a la seva voluntat, o quan l'habitatge resulti inaccessible per raó de la discapacitat del titular o d'algun dels membres de la família. Aleshores, afegir que no es considera que s'és propietari o usufructuari d'un habitatge si el dret recau únicament sobre una part proporcional d'aquest habitatge, un 25, un 35, un 50, i s'ha obtingut, important també, una cosa ha d'anar lligada amb l'altra, s'ha obtingut per transmissió mortis causa. Un dels nous requisits o de les exclusions que hem incorporat en aquesta resolució, que no constava en el RDL 11-2020 ni en el desenvolupament de l'ordre TMA 336-2020, és doncs el fet de no disposar de recursos suficients en comptes corrents o en altres dipòsits anàlegs que superin 1,5 vegades l'IPREM. És a dir, que si la persona titular del contracte d'arrendament o qualsevol altre membre disposen de més d'aquests 9.681 euros amb 12 cèntims als seus comptes corrents, doncs s'haurà també de denegar l'ajut per doncs, incomplir aquest requisit. I, finalment, que la persona titular del contracte d'arrendament o qualsevol altre membre que disposi de títol jurídic habilitant dels habitatges que gestiona l'Agència de l'Habitatge de Catalunya directament o mitjançant altres administracions públiques o entitats sense ànim de lucre. Després de les preguntes ja veurem que alguns d'aquests casos o d'aquests requisits que generen una mica més de dubte, doncs hem rebut preguntes i que hem inclòs en les, doncs, amb les que comentarem. No? I en aquest cas, ja d'entrada, indicar que no s'inclouen els habitatges propietat doncs, dels ajuntaments, tot i que en aquests supòsits entenem que se'ls haurà d'oferir a les persones sol·licitants doncs, una moratòria o una reducció, tal com estableix l'article 4 de la RDL. Però això ja ho veurem si a casa la pregunta, però de tota manera volia indicar-ho aquí. Molt bé. Arribem a les quanties màximes i a l'import i al límit temporal de l'ajut,
que això, com us deia abans, s'ha de relacionar amb el requisit dels 900 euros topall del contracte d'arrendament. Molt bé. L'ajut per quan es pot concedir? Doncs es pot concedir per un import màxim de 6 mesos, des de l'abril al setembre, i les quanties màximes de l'ajut, seguint una mica doncs, la dinàmica que en la resolució de peu, hem establert que sigui doncs, per la ubicació de l'habitatge. I són les següents. Barcelona ciutat i demarcació de Barcelona, doncs 750 euros mensuals. Per la resta de demarcacions, tant doncs, ho podeu veure en pantalla. Això què suposa? Doncs que una persona sol·licitant i la seva unitat familiar que tinguin un contracte d'arrendament de 900 euros, atès que la quantia màxima a la ciutat de Barcelona, posem l'exemple, són 750, se li podrà concedir l'ajut doncs, per 750 euros per 6, que són 4.500 euros durant aquests 6 mesos. Aquest serà el topall de possible doncs, quantitat de l'ajut Covid. Important, ho vam voler introduir perquè, doncs, per deixar-ho clar, l'import de l'ajut no pot superar la renda de lloguer pactada al contracte d'arrendament. Això és evident. I en el cas de sol·licitar aquest ajut per cancel·lar els ajuts transitoris, els microcrèdits, el total de l'ajut no pot superar tampoc els 6 mesos de renda de lloguer segons les quanties que acabo d'indicar doncs, anterior. En el supòsit de contractes de lloguer subscrits per més d'un arrendatari, com ja indicaven els requisits, en el que el coarrendatari no formi part de la unitat familiar de la persona sol·licitant i no es trobi en una situació de vulnerabilitat econòmica i social, aquí ho estem explicant d'alguna manera a l'inversa, l'import de l'ajut que pot percebre la persona sol·licitant en el percentatge en què participi en el contracte de lloguer. És a dir, si hi ha, en aquest cas, doncs, com indica aquí, no? En el cas que el contracte no estableixi cap percentatge, s'entendrà que és del 50%, i, per tant, només es podrà atorgar el 50% de les quanties màximes. Però, si hi ha tres coarrendataris, doncs serà el 33%. En les preguntes també veurem un cas en aquest sentit que potser ens ajudarà a acabar-ho de veure-ho. Molt bé. En aquest cas, ara passem al pagament i justificació. Primer de tot, els ajuts al pagament total o parcial de la renda de lloguer. I hem de diferenciar dos supòsits, el supòsit de rendes vençudes i no pagades. En aquest supòsit, la quantia es fixa d'acord amb el deute total o parcial acreditat en el moment de la presentació de l'ajut, que s'abona en una primera transferència bancària, per tant, tindrem una primera transferència bancària, posem en el supòsit de que la sol·licitud es presentés al juny, doncs, d'abril i maig, i es donarà dret a aquestes 6 mensualitats d'abril a setembre, que, però la resolució de l'ajut, es pagarà el deute acreditat per la propietat en el moment de la presentació de la sol·licitud. Per tant, la resta de mesos, com veurem ara, doncs s'haurà de justificar mensualment amb un certificat de la persona propietària o administradora i al mateix temps s'haurà d'acreditar el manteniment de la situació de vulnerabilitat econòmica i social sobrevinguda a conseqüència del Covid-19. És a dir, que s'haurà d'acreditar que segueix en la situació d'atur, d'ERTO, de reducció de jornada de treball o de pèrdua d'ingressos, amb una declaració jurada i amb la documentació que acrediti seguim en aquesta situació. Aquestes declaracions jurades estan pujades en el web de l'agència, en l'apartat de tràmits. Per tant, podeu obtenir aquestes propostes de model de declaració responsable a la pàgina web. Pel que fa al pagament dels ajuts, es farà per transferència ordinària a la persona propietària o administradora o a la persona sol·licitant quan ho sol·liciti o ho justifiqui de forma motivada. És important aquest o a la persona sol·licitant quan ho sol·liciti i ho justifiqui de forma motivada perquè, com veurem després de les preguntes, doncs hi haurà alguns casos que s'haurà o es podrà, millor dit, pagar a la persona sol·licitant. Molt bé, i si ens trobem al corrent de pagament, si la persona sol·licitant es troba al corrent de pagament, doncs la quantia es fixarà segons els rebuts pagats en el moment de la presentació de la sol·licitud. També es farà amb una primera transferència bancària i es donarà dret a 6 mensualitats. Pels successius pagaments s'ha de justificar mensualment amb les còpies, important, i en aquest cas doncs, recalcar les còpies dels rebuts de lloguer pagats. Això significa que no serà necessari doncs, l'aportació de l'original del rebut, també una mica per si la gestió es realitza a l'oficina, la sol·licitud es realitza a l'oficina, per tal presencialment, no caldrà fer còpia autèntica i tot plac. Alhora, s'haurà d'acreditar el manteniment de la situació de vulnerabilitat, tant com indicaven anteriorment, i això s'haurà de fer amb una declaració jurada, que és la que us comentava abans. I el pagament d'aquests ajuts es farà a transferència ordinària exclusivament
a la persona sol·licitant. Molt bé. Hem parlat de la modalitat dels ajuts al pagament. Pel que fa a la modalitat de cancel·lació total o parcial dels ajuts transitoris, dels microcrèdits, doncs la quantia es fixa d'acord amb el deute acreditat i s'abona amb un sol pagament. Per la justificació, doncs l'entitat bancària ha d'emetre els documents acreditatius del pagament, així com la documentació que acrediti la situació de vulnerabilitat de la unitat familiar. I el pagament dels ajuts es farà per transferència ordinària a l'entitat bancària directament que hagi concedit el préstec. Molt bé, entrem a l'apartat de documentació i prèviament, doncs, consideracions prèvies. En el cas de no poder portar algun dels documents que veurem a continuació, es podrà portar una declaració responsable que justifiqui el motiu pel qual no es van poder portar, que ha d'estar relacionada com a conseqüència del Covid-19. En aquest cas, nosaltres hem incrementat aquesta relació de documents en relació o en comparació a l'RDL 11-2020, per tal de facilitar a les persones sol·licitants, doncs, si no disposen d'alguna de la documentació, la puguin aportar a posteriori. Clar, aquesta documentació que no aportin l'hauran de portar posteriori en el termini màxim d'un mes des de la finalització de l'estatal. I quina és aquesta documentació? Doncs, per una banda, el contracte d'arrendament i unitat familiar, doncs, trobaríem el contracte de lloguer a nom de la persona sol·licitant, el llibre de família o document equivalent. Després, també, en el cas de que la persona sol·licitant de l'ajut visqui a l'habitatge, sigui el cònjuge de la persona titular contractual o estigui inclòs en els supòsits que regulen els articles 15 i 16, separació i divorci, nul·litat o mort de la, en aquest cas, de la persona arrendatària, ha de portar la documentació acreditativa de l'atribució del dret d'ús sobre l'habitatge, com deia aquí, no? Ja sigui per subrogació, conveni o sentència de separació o divorci o altres títols vàlids. Així mateix, s'han de portar els rebuts de lloguer pagats dels mesos de gener, febrer i març de 2020, que aquests es podran acreditar per qualsevol dels mecanismes possibles, és a dir, fins i tot amb un rebut manual o amb un certificat del deute o de l'haver-ho pagat, millor dit, no, del deute del propietari. I, com dèiem abans, si el contracte s'ha formalitzat durant aquest període, és a dir, s'ha formalitzat el febrer, com deia abans, doncs s'haurà d'acreditar el pagament de febrer i març. Molt bé. En el cas de rendes de lloguer vençudes i no pagades, també s'haurà de portar el certificat de la persona propietària que acrediti l'import detallat del deute. Okay. I en el cas d'estar al corrent de pagament, doncs els rebuts pagats, i en aquí sí que establim de quina manera els rebuts pagats mitjançant transferència bancària, rebut domiciliat, ingrés en compte o rebut a més per l'administrador de finques dels mesos d'abril a setembre, inclosos a la sol·licitud de l'ajut. Per tant, aquesta seria la documentació necessària, el contracte d'arrendament i unitat familiar, i pel que fa als ingressos, doncs s'haurà de portar justificant dels ingressos de l'últim mes de membres que integren la unitat familiar en edat laboral, és a dir, de tots els membres en edat laboral, i aquesta documentació és l'última nòmina, pot ser, vaja, l'última nòmina prèvia a la presentació de la sol·licitud, que en el cas de treballadors per compte propi serà la declaració trimestral de l'IRPF corresponent. Aquí després matitzarem amb el tema dels treballadors per compte propi, és a dir, les persones autònomes, perquè sempre tenim complicació en aquest sentit, però doncs a les preguntes ho acabarem de veure. En el cas d'estar afectat per un ERTO, doncs el certificat d'empresa, i si doncs, la jornada de treball s'hagués vist reduïda per motius de cures, doncs una declaració responsable on s'especifiqui la causa que motiva la reducció de la jornada i on es quantifiquin els ingressos del mes anterior i els ingressos actuals. D'alguna manera, amb la pèrdua d'ingressos, circumstàncies similars que suposin una pèrdua d'ingressos, doncs s'haurà de portar també aquesta declaració responsable on es justifiqui la circumstància i la disminució d'ingressos en relació al mes anterior i els ingressos actuals. Aquí nosaltres, en la resolució ja indicaven que pot ser aquestes circumstàncies, doncs, una reducció de jornada laboral, una pèrdua substancial dels ingressos, que és un calaix doncs, força ampli, i fins i tot amb una de les consultes que hem rebut es podia entendre una baixa laboral. Ho veurem després. I a més, també serà necessari la declaració responsable de la persona sol·licitant relativa al compliment de tots els requisits exigits per ser beneficiària de l'ajut. I els extractes bancaris, com dèiem abans, de les persones titulars del contracte d'arrendament i de la resta de membres de la unitat familiar per acreditar que no superen aquests 1,5 vegades l'IPRE. Molt bé, pel que fa a la documentació dels subministraments bàsics de l'habitatge, hem establert dos mecanismes de verificació. Per una banda, el fet de portar els rebuts pagats de les factures de subministraments que hem indicat anteriorment dels últims 3 mesos, previs a la presentació de la sol·licitud, o en el seu defecte, els extractes bancaris del compte o comptes bancaris que en justifiquin els pagaments. Per tant,
clar, d'alguna manera, sense que en la resolució estiguem exigint o estiguem requerint els efectes becaris dels últims 3 mesos, si no ens aportessin el rebuig de les factures de subministraments bàsics, podríem fer el requeriment dels extractes bancaris per tal d'acreditar que en els últims 3 mesos s'ha fet el pagament de totes les, de tots els subministraments bàsics. Pel que fa al pagament dels ajuts, la documentació que s'ha d'aportar és la sol·licitud de transferència bancària per poder realitzar el pagament de l'ajut a nom de la persona propietària o administradora d'habitatge, de la persona arrendatària o de l'entitat bancària, segons el cas. I la documentació específica per al cas de microcrèdits exclusivament es requereix l'escriptura del préstec més el certificat de l'entitat bancària on doncs, consti el nom de la persona sol·licitant, la data de constitució del préstec i el detall de l'import concedit. Clar, en aquesta resolució hem incorporat molta documentació que podem comprovar o que hem de comprovar com a administració d'ofici. I sabem que en alguns dels casos doncs, podem tenir alguna problemàtica, jo les enumeraré ara i doncs, veurem exactament quines són. El DNI o NIE o document equivalent vigent de la persona sol·licitant i de tots els membres, el certificat d'empadronament actualitzat, que acrediti la residència i l'habitatge de totes les persones també que integren la unitat familiar, els certificats de discapacitat o en el seu cas de mobilitat reduïda que superin el grau del 33% de qualsevol dels membres de la unitat familiar o el certificat de persones amb gran dependència, certificat cadastral o nota simple del registre de la propietat, certificat de no tenir deute de l'agència tributària estatal o de la TGS, de la Tresoreria General de la Seguretat Social i de l'Agència Tributària de Catalunya, l'informe de la vida laboral emès per la Tresoreria, en el cas de persones en situació d'atur, certificat de l'Oficina de Treball acreditatiu de l'import percebut durant l'últim mes previ a la presentació de la sol·licitud, també relatiu a totes les persones en edat laboral que integren la unitat. Però, clar, en el cas de les persones pensionistes, atès que els certificats emesos pels òrgans pagadors són doncs, durant l'any en curs, doncs en aquest cas serà acreditatiu de tot l'any, però a nosaltres ens interessarà el de l'últim mes. També és relatiu a totes les persones en edat laboral que integren la unitat. I, finalment, en cas de cessament de l'activitat de les persones treballadores per compte pròpia, el certificat expedit per l'Agència Estatal doncs, de l'Administració Tributària o per l'ATC. En el seu cas, sobre la base de la declaració de cessament d'activitat declarada per la persona interessada. Molt bé. Pel que fa a la notificació i publicitat, tal com estableix l'article 15 de la resolució, es farà tant els actes de tramitació com el resolutori, és a dir, requeriments com la pròpia resolució, per mitjà de l'exposició de llistes als taulers d'anuncis de les oficines d'habitatge i també de l'e-tauler. En principi, això està amb l'e-tauler, ja afecta a la Generalitat, tenim experiència al respecte, però s'està acabant de verificar quins altres mecanismes podrien agilitzar la gestió i facilitar-la per part de les persones sol·licitants i que us serà informat per part de l'equip de la Montse Morell i de Francesc Ferrés per tal de, doncs, que tingueu el coneixement al minut de la gestió que s'ha de portar. Molt bé. Capítol a part, el tema de les incompatibilitats, que segur que ens generen alguns dubtes. Intentaré explicar-ho el millor possible, si no, tenim també alguna pregunta al respecte que ens ha arribat a través de la bústia d'ajut Covid. Què són incompatibles? Doncs són incompatibles amb qualsevol ajut o prestació pel pagament de lloguer que gestioni l'agència per les mateixes mensualitats del mateix any. Si no són les mateixes mensualitats del mateix any, aleshores no és incompatible. Posem pel cas de que els mesos d'octubre, novembre i desembre es generi deute, es podria doncs, sol·licitar un PEU, però aquesta quantitat, igual que en els ajuts municipals, no pot superar els 5.400. Posem pel cas de Barcelona, doncs, ciutat, la resta de demarcació, 4.500 euros per als 6 mesos d'abril a setembre i després es genera, o prèviament, posem prèviament, s'ha concedit un ajut de lloguer pels mesos de, posem, el mes de febrer. O sigui, aquesta quantitat tindrà com a topall aquests 5.400. Per tant, tindrem aquests 900 euros de diferència per tal de doncs, poder concedir l'ajut. Pel que fa als ajuts transitoris de finançament, simplement doncs, destacar que la quantia, primer de tot, s'ha de destinar a l'amortització del préstec i quan s'hagi, com comentava també el company anteriorment, així ho indica doncs, l'ordre ministerial, sempre que l'import d'aquest sigui inferior al de l'ajut concedit en aplicació d'aquest programa,
es podrà destinar al cobrir el pagament de noves mensualitats de renda o d'imports superiors fins a arribar al total de l'ajut clau. Espero haver-me explicat en aquest sentit, si no, doncs amb les preguntes ho acabarem de visualitzar i si no, doncs ens podeu fer arribar també les preguntes per acabar d'algun cas concret, algun exemple. Molt bé. Entrem amb les preguntes, aleshores. Ja us he anat d'alguna manera avançant alguna, però comencem. Aleshores, primera d'elles, habitatges d'HPO no gestionats per l'agència que tenen un ajut des d'altres entitats públiques, com per exemple el fons d'habitatge, per als rebuts de lloguer es poden atendre. Molt bé. Si no són gestionats per l'agència, es pot sol·licitar. Però com deia també, en el cas que l'habitatge sigui una entitat pública d'habitatges, un ajuntament, etc., s'ha d'oferir la reducció o la moratòria de lloguer, principalment, preferentment, atès que, doncs, d'alguna manera, ens veiem obligats per l'article 4 del Reial Decret Llei 11/2000. En el supòsit de que en un habitatge on hi visquin altres persones amb vincle familiar que no siguin la parella dels fills, aquests es consideren membres de la unitat familiar? La resposta és que no. A efectes d'aquesta resolució, com us he llegit abans, la consideració d'unitat familiar està doncs, molt ben tancada amb l'explicació que ja us he fet abans. Molt bé, entrem a la carpeta dels ingressos i aquí doncs, ens preguntaven que exactament de quin període demanem els extractes bancaris. Val. Per acreditar que no tenen uns recursos superiors a 1,5 vegades l'IPREM en còmput anual, s'han de presentar els extractes bancaris de tots els comptes corrents o altres dipòsits anàlegs en entitats financeres de la persona titular del contracte i de tots els membres de la unitat familiar durant els 3 mesos anteriors a la data de registre de la sol·licitud. I en aquest cas, clar, el període que demanem els extractes bancaris, si no ens aporten les factures del rebut, doncs segurament haurem de requerir dels últims 3 mesos aquests extractes bancaris. Per tant, haurem de veure quina és la documentació que ens han aportat a l'expedient. La següent pregunta, com s'ha de fer la valoració de l'import màxim tenint en compte el saldo actual, el saldo mitjà del període concret o bé el saldo major? En aquest cas, cal tenir en compte la suma de tots els saldos actuals de tots els membres de la unitat familiar majors de 16 anys. Molt bé, en relació amb les persones autònomes, següent pregunta, quins ingressos cal tenir en compte? Abans he avançat en aquest sentit doncs, que s'hauria de fer a través del model 130 o 131 i, a part, si no quedés acreditada i d'alguna manera per afavorir les persones sol·licitants, doncs les factures i o declaració jurada que acrediti aquesta disminució dels ingressos. I aquest càlcul de l'IPREM és brut o és net, ens preguntaven en relació als autònoms. Ha de ser net. Molt bé, seguim amb preguntes d'ingressos. En el cas d'una persona sol·licitant, si demana la capitalització de l'ajut i, per tant, l'import del saldo actual supera l'import màxim dels 9.000 a 681 euros amb 12 cèntims que indicava abans, pot demanar l'ajut? Doncs sí, cal que acrediti la documentació on faci constar l'import i el motiu pel qual demana o va demanar la capitalització. Molt bé. Següent pregunta. I així ens deia, on diu com a requisit altres circumstàncies de pèrdua d'ingressos, com referenciava abans, s'acceptaria una pèrdua d'ingressos del 30% per baixa laboral? Sí, mitjançant una declaració jurada que justifica la pèrdua d'ingressos derivada de l'impacte econòmic del Covid. I la pregunta obligada posterior, i l'economia arreglada entra o no entra? Es pot justificar? No. L'economia arreglada no està doncs, recollida ni en la resolució, ni en l'ordre, ni en l'RL. Per tant, queda exclosa d'aquest ajut Covid. Molt bé, però posem el cas que hi ha persones que treballen de manera fixa, discontínua, i que arran de la declaració d'estat d'alarma i de la situació de crisi sanitària, doncs no ha pogut incorporar-se al seu treball recurrent de cada any. Doncs en aquest cas, si ens aporten, o millor dit, si verifiquem a través de la vida laboral que disposen d'un contracte fix, discontinu i indefinit, podrem incloure'l dins d'un dels supòsits de l'article 1 que dèiem abans, doncs haver passat a situació d'atur, etcètera, etcètera. Perquè, d'alguna manera, tot i que no s'estableix en l'RDL ni en l'ordre aquest tipus de contractes, entenem que és una situació doncs, assimilable i que aquestes persones sol·licitants s'han vist perjudicades
per la situació de crisi sanitària i, per tant, les hem de tenir. Pel que fa a la documentació, les declaracions responsables que es demanen en substitució, si és el cas de la documentació, ens pregunten si han d'estar signades amb certificat digital o és vàlid que ens facin arribar PDF d'escàner de document amb signatura manual. En aquest cas, també per facilitar a les persones sol·licitants doncs, la gestió de la documentació i de la presentació, la tramitació de l'ajut, doncs amb un PDF o bé una fotografia del document amb la signatura manual és totalment vàlid. Molt bé. I aquesta també l'he avançat. Es pot acreditar el pagament del lloguer mitjançant ingrés del compte corrent? Doncs bé, els rebuts de lloguer pagats dels mesos de gener, febrer i març, com deia, de 2020, s'accepta qualsevol tipus de pagament o de metodologia de pagament. En canvi, els rebuts pagats a partir del mes d'abril, com s'estableix en la resolució quins són aquests mecanismes, doncs només pot ser per acreditació de transferència bancària, rebut domiciliat, ingrés en compte o rebut emès per l'administrador de la finca. Molt bé. Pregunta en relació als subministraments. I aquesta ens hi podem trobar perquè és cert que en el món dels contractes d'arrendament doncs, hi ha situacions i vicissituds diverses. Aquesta pot ser una bastant comuna, és a dir, en el supòsit que els subministraments estiguin a nom de la persona propietària i la persona sol·licitant els pagui directament a aquesta persona, clar, quins són els documents necessaris i és possible acreditar-ho? És possible acreditar-ho amb les factures i els comprovants de pagament. No hi ha cap inconvenient de que doncs, el titular sigui la persona propietària si puc acreditar o la persona sol·licitant pot acreditar que n'ha fet el pagament a través del comprovant o rebut corresponent. Molt bé, entrem en els tràmits de gestió, que això també segur que ha generat algun dubte al respecte. I començarem per una cosa tan senzilla com què és l'IDCAT mòbil. Doncs l'IDCAT mòbil és una forma d'identificar-se davant l'administrador, amb l'administració, amb el telèfon mòbil. Molt bé, aleshores, després d'això se'n susciten preguntes derivades en relació a disposar o no disposar de DNI o NIE caducat i la relació entre NIE i TIE, que aquí en això també hi ha bastants dubtes. Per tant, comencem amb el tema de les persones amb DNI o NIE caducats, si poden tramitar la sol·licitud. A veure, les persones amb DNI caducat, tal com es va regular en l'RDL que va declarar l'estat d'alarma, el 463/2020, si no vaig equivocat, doncs se'ls va prorrogar o es prorroga la vigència del DNI caducat per un any. Això pel que fa al DNI, però pel que fa referència al NIE, doncs el que s'ha de fer és presentar una declaració ajudada acreditant que no han pogut ni poden fer els tràmits i que tenen un mes després per presentar-lo un cop s'hagi acabat l'estat d'alarma. S'ha fet la diferència en aquest sentit a través de l'RDL que comentava. Molt bé. I totes les persones amb NIE poden registrar la sol·licitud de l'ajut amb IDCAT mòbil? No. Per la teva de la comparativa o de la relació entre NIE i TIE, el NIE, com bé sabreu, se't facilita per la sol·licitud de qualsevol gestió a efectes d'aconseguir la residència. I la TIE és quan ja l'has aconseguida. Per tant, com deia, només les persones amb TIE poden fer una tramitació per l'ICAT mòbil, la resta no. Per tant, si poden fer la identificació, cap problema. En cas contrari, que demanin la sol·licitud sense identificació, que és una de les modalitats, i tenen un mes des de la finalització de l'estat d'alarma també per acreditar la documentació i la sol·licitud. Més preguntes de tràmits. En el supòsit que s'hagin presentat dos expedients, un amb una identificació i l'altre sense identificació, amb un DNI, quin és el que hem de tenir en compte? La que tindrem en compte és la que té l'identificador, l'altra l'haurem d'eliminar. Aquestes són unes preguntes així que les hem agrupat aquí. Són preguntes de diferent índole, també de tràmit i gestió, que no tenen gaire relació unes amb les altres, eh? Però, clar, perquè quin és el pes màxim? Això és important, tot i que sembli menor, perquè a l'hora de pujar documentació, el topall màxim del pes del document són 24,5 megas. Per tant, pot ser que, doncs, en el cas que facis fotos, hagis de reduir la resolució o hagis de fer alguna gestió, que això pot complicar, sabem, som conscients, però aquestes les capacitats tecnològiques en aquest sentit que permet pujar cada una de la documentació o del desplegables de la documentació. No? Molt bé. Una pregunta que també s'ha suscitat és les sol·licituds telemàtiques estan preparades perquè siguin presentades per un tercer en representació del sol·licitant? Parlem, per exemple, en el cas de gestories. Es podria, perquè no hi hauria inconvenient. El problema és que
actualment les sol·licituds de Covid no estan preparades per ser presentades per un tercer, un tema simplement informàtic, que ja estem treballant, però també és clar que no és una de les prioritats. Així mateix, una altra pregunta que hem rebut és si es poden presentar les sol·licituds en paper a l'oficina de correus. Aquí, simplement indicar que sí, sense cap més comentari a destacar. Molt bé, entrem en els criteris de gestió. Si, per exemple, si una persona ha arribat a un acord amb la persona propietària d'una moratòria i paga una part del lloguer i la resta de mica en mica fins a final d'any, té dret a aquesta ajuda? Això en les FACs ja ho indicàvem, que, a veure, sí, s'ha d'haver sol·licitat la moratòria de pagament de la renda del lloguer, millor dit, no haver sol·licitat la moratòria de lloguer no és un requisit, o haver sol·licitat, perdó, la moratòria de lloguer no és un requisit per poder tramitar l'ajut. Per tant, no és necessari. I es pot demanar l'ajut, però els diners han d'anar destinats a l'aixecament de la moratòria de pagament de la renda de lloguer. En aquest cas, es pagarà directament a la persona propietària. Molt bé. Aquesta segona pregunta dels criteris de gestió que llegiré ara i que explicaré ara és aquells supòsits o un dels supòsits en el que el pagament es podrà fer a la persona sol·licitant. Llegeixo la pregunta. Una persona amb un deute de lloguer del 50% del mes d'abril i maig, només li hem de pagar aquest 50%, l'altre 50% l'ha pagat, o hi ha hagut una reducció, o li hauríem de pagar el 100% i en aquest cas pagar directament a la persona sol·licitant, tot i que hi hagi deute. Va. En aquest supòsit, la resposta és que s'ha de pagar la totalitat dels mesos d'abril i maig, tot i que hi hagi deute, es pagarà a la persona sol·licitant, atès que és un dels motius justificats que estableix l'article 12.1a1. No? Que, com llegíem abans i com us estava indicant ara, doncs, que estableix que quan ho sol·liciti i ho justifiqui de forma motivada. En aquest cas seria un cas de justificat de forma motivada. Més preguntes de criteris de gestió. Si una persona sol·licitant té deute i demana ajut i després pot pagar però continua estant en situació de vulnerabilitat, com ho fa? Pot fer dues sol·licituds de l'ajut? Una per deute i l'altra per estar al corrent de pagament, o la mateixa sol·licitud pot servir per les dues situacions? Aquesta és una pregunta molt interessant perquè en un primer moment ens havíem plantejat el fet de que hi pogués haver més d'una sol·licitud, però aleshores el que vam acabar decidint és que la mateixa sol·licitud pogués servir per les dues situacions, és a dir, pel deute i per estar al corrent de pagament, ja que l'ajut s'atorga per 6 mesos, com dèiem abans també, de vida al setembre de 2020, i la forma de pagament s'ha de mantenir en tots els mesos, sempre que s'acrediti doncs, el fet de que s'hagi pagat el rebut i el manteniment de la situació de vulnerabilitat econòmica i social sobrevinguda, és a dir, la seguint situació d'atur, ERTO, reducció, etc. Una altra de les preguntes que sempre és important tenir en consideració i tenir-la clara és si la persona sol·licitant té un aplaçament o acord de pagament de deute amb Hisenda, es considera que té deute o no. Va. Es considera que està al corrent de les seves obligacions tributàries i, per tant, que complirà el requisit establert a l'article 3UG, excepte que hi hagi hagut algun incompliment d'aquest acord. Senzillament és això. Com a acord en compliment, doncs complirà el requisit, però si hi ha hagut un incompliment d'aquest acord, no. Això ho veurem en la consulta corresponent. Més preguntes de criteris de gestió. Un supòsit de dues persones titulars del contracte de lloguer. Aquest és el tema dels coarrendataris. No són família, són companys, que estan al corrent de pagament de les rendes. La sol·licitud, però, només la vol cursar, només la vol tramitar un dels titulars del contracte de lloguer, el qual està en situació d'ERTO. Aquí, com computem? És a dir, es tindrà en compte només la meitat de la renda i la meitat de les despeses de subministraments o la totalitat? Doncs aquí es tindrà en compte, s'haurà de dividir, la meitat de la renda i la meitat dels seus subministraments, que és el que d'alguna manera li implica o li impacta en els seus ingressos. Per això deia abans que en l'explicació tant de requisits com de documentació veuríem una pregunta al respecte, doncs aquest és un cas que ens podem trobar, persones que comparteixen pis, que hi ha moltíssimes situacions arreu de la demarcació i a Barcelona ciutat en molta mesura, doncs si un dels coarrendataris, les persones coarrendataris es troba en situació d'ERTO o alguna de les situacions indicades, doncs podrà fer la sol·licitud i es tindran en consideració només el 50% de les quantitats que acabo de comentar. Molt bé, però posem en el cas que
una persona sol·licitant només ha estat en situació d'ERTO, posem els mesos d'abril i maig. I quan ens presenta la sol·licitud, ja acredita o ja verifiquem que torna a estar, si estava en ERTO, torna a estar donat d'alta i torna a estar treballant doncs en la seva, a la seva empresa. Clar, com ho hem d'entendre, això? Doncs aleshores el que farem és la resolució que només li donarà dret pels mesos en què es trobava en alguna d'aquestes situacions. Però això només ho farem en el supòsit de que en el moment de la presentació de la sol·licitud, perquè com es trobés en una situació acreditada fora de les indicades del 3UA, d'alguna manera, contradint, si em permeteu així, el que dèiem abans, que se li genera el dret pels 6 mesos. Però si en aquell moment, en el moment de la presentació, ja queda acreditat que el que va suscitar la situació d'entrada a una de les situacions del 3UA, doncs ja ha desaparegut, només li donarem dret per aquells mesos en qüestió. Clar, aquestes són preguntes que al final, per la pròpia gestió, doncs ens anirem trobant i haurem d'anar matisant i, com deia abans, anar fent comunicacions al respecte. Molt bé. I per acabar, les preguntes que portaven d'alguna manera per explicar, doncs, en relació a les compatibilitats. La primera d'elles, la compatibilitat amb MITMA, que ahir es va publicar l'obertura doncs, del termini i avui, d'alguna manera, ha entrat en vigor, que l'ajut Covid té una incompatibilitat pels mateixos mesos i per un màxim de 5.400 l'any amb altres ajuts, com dèiem abans. Per les incompatibilitats de l'ajut MITMA, qualsevol dubte que pugueu tenir, doncs us podeu posar en contacte amb la Direcció de Programes Socials, que segur que doncs, seguríssim, amb molt de gust us podrà ajudar. Però l'ajut al lloguer del Covid és compatible amb el complement de pensió no contributiva per persones que viuen en lloguer? Doncs sí, és aquest ajut que, si no vaig errat, està en la cartera de serveis socials, que és una quantitat establerta, si no vaig equivocat, de 500 i escaig euros, que, per tant, el que s'ha de tenir en consideració és el topall d'aquests 5.400 euros anuals. Molt bé. I pel que fa a la compatibilitat amb altres ajuts, els ajuts municipals, comarcals, de la Diputació, etc., doncs en aquest cas, si la persona sol·licitada es beneficia d'altres ajuts, la suma total, com dèiem abans, no podrà ser superior als 5.400. Per tant, són compatibles sempre que no superin aquesta quantitat. Molt bé. Pel que fa a l'apartat de peu i de mesa, intentaré anar el més ràpid possible, atès que veig que doncs, m'estic allargant bastant. Intentaré ser el més escuet possible. Una petita pinzellada d'efectes de normativa aplicable. La primera regulació, la regulació primigènia, està establerta a l'article 72 de la llei 18/2007 del dret a l'habitatge, en què es regulen les prestacions per al pagament del lloguer i les prestacions d'especial urgència per al pagament del lloguer o de quotes d'amortització hipotecària. Afegir, i per fer la comparativa, en aquest cas, amb els ajuts Covid, també, que els PEU, les prestacions econòmiques d'especial urgència, altrament conegudes com PEU, tenen el caràcter de prestacions econòmiques d'urgència social, s'atorguen sense concurrència, sempre que es tingui l'informe favorable dels serveis socials d'atenció primària o especialitzada. Fet que, en el cas de l'ajut Covid, no és necessari, doncs, o no hem cregut que no havia de ser necessari, la realització i l'elaboració i la presentació d'aquest informe favorable del servei social. A més, en el decret 75/2014, dels articles de l'11 al 14, s'estableixen els diferents ajuts de l'agència. En el 2B s'estableix doncs, les prestacions d'urgència especial. Sense més afegir, simplement per fer aquesta informació. I ara, el que ens interessa en relació a la resolució TES 1969-2019 de 12 de juliol de les condicions d'accés a les prestacions a les PEU, doncs diferenciar una mica per la finalitat, no? I les persones destinatàries. La finalitat, la permanència a l'habitatge de la persona sol·licitant i la seva unitat de convivència i l'accés a un nou habitatge. No? En la modificació que vam fer l'any passat ja vam desdoblar d'una forma expressa aquesta doncs, finalitat dual, per dir-ho d'alguna manera, en la permanència a l'habitatge i l'accés a un de nou. Les persones destinatàries, les persones físiques residents a Catalunya i el risc d'exclusió social residencial. I les que no poden accedir a aquestes prestacions, doncs persones ocupants d'habitatges gestionats per l'agència i que hagin rebutjat l'oferiment per accedir a un habitatge del parc públic de lloguer. Molt bé. Quines són les modalitats? Doncs la prestació per al pagament de deutes de quotes hipotecàries, la de deutes de rendes de lloguer, que pot incloure una prestació complementària per poder donar continuïtat al pagament del lloguer,
sempre que la persona sol·licitant, i aquí és on realment també ens interessava posar l'accent, està subjecte a un procés judicial de desnonament o, que vam incloure en la modificació del juliol passat, doncs les dones en situació de violència masclista, que s'ha d'acreditar simplement o amb la documentació dels articles de l'article 33 de la llei 5/2008, que és, entre alguns d'ells, entre d'altres, l'informe social de serveis socials. Molt bé. Pel que fa a la prestació per atendre situacions de pèrdua d'habitatge, doncs que pot incloure una prestació complementària per a despeses de fiança, en aquí també s'estableix la possibilitat del supòsit de les dones que es troben en situació de violència masclista a través dels mitjans de prova que indicàvem abans de l'article 30. Molt bé. Pel que fa més a emergències, la normativa aplicable és el decret 75/2014, dels articles 73 a 75, i la resolució, que també va modificar l'any passat, del Reglament de Mesa de Valoració de Situacions d'Emergència Econòmiques i Socials de Catalunya, que és un òrgan col·legiat tècnic que valora les situacions de vulnerabilitat d'emergència econòmica i social de les persones en risc d'exclusió residencial. En relació a la mesa, que aquí us indicaven les diferents situacions d'emergència econòmica i social en les quals trobem les persones sense llar, les dones en situació de violència masclista, etc. Això també us ho volíem comentar i, d'alguna manera, i pujo un moment a dalt de tot i amb això acabaré, perquè en l'ordre ministerial 336/2020 estableix en el segon, nosaltres ho hem fet en dos punts, però hi hauria un tercer com establir el company del foment del parc d'habitatge de lloguer, que és el programa d'ajuts a les víctimes de violència masclista, persones objecte de desnonament de l'habitatge habitual, persones sense llar i altres persones especialment vulnerables. Clar, a nosaltres, com a Generalitat de Catalunya, com a Agència de l'Habitatge, aquest programa en qüestió no ens aplica perquè la Generalitat, a través de l'agència, doncs, ja està gestionant la valoració de situacions d'emergència econòmica i social mitjançant la mesa d'emergències. A les violències masclistes, doncs, ja ho hem pogut veure en les situacions d'emergència econòmica i social de la diapositiva anterior. Les persones objecte de desnonament de l'habitatge habitual també les tenim incloses, les persones sense llar també, i altres persones especialment vulnerables, que és un concepte així com un calaix de sastre, nosaltres això ho tenim d'alguna manera encardinat en les situacions que des dels ajuntaments es pot acreditar doncs, una situació de vulnerabilitat a través d'acord de junta de govern local, decret d'alcaldia o decret de regidor i regidora. Però no només això, perquè aquest programa també inclou algun tipus d'ajut per la cerca d'habitatges, o així nosaltres ho entenem. I doncs des de l'agència ja s'ha posat a disposició dels ajuntaments un programa, que és el programa 60-40, que ofereix un ajut econòmic a les administracions locals per reallotjar famílies amb valoració favorable de mesa, no? Aquests habitatges que l'administració local ha de captar i ha de cercar en el mercat privat. I per acabar, doncs, també l'agència aconsegueix les prestacions econòmiques d'especial urgència, que com hem vist en les dues línies que he comentat, doncs, s'atén a les persones, a les dones que estan en situació de violència masclista. Per tant, d'alguna manera, aquest segon programa ja l'estem portant a terme des de fa molts anys i, no, com deia, no ens és d'aplicació. I, finalment, per acabar, només indicar-vos que qualsevol dubte que s'hagi pogut generar i que no puguem respondre doncs, en aquesta formació, us deixo en pantalla la bústia de consultes ajutcovid@gencat.cat, que segur que ja coneixeu, i per la meva part, doncs, reiterar l'agraïment i espero que hàgim pogut resoldre dubtes que teníeu al respecte. I moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Eric. A part de les preguntes que has fet tu, en tenim moltes aquí. O sigui que les hem estat recollint, les hem intentat ordenar una mica perquè sigui una mica àgil. De totes maneres, si per alguna cosa no acabem aquí, doncs les traslladaríem pel que pugui ser útil. Intento ordenar una miqueta. Primer n'hi havia dues per l'Aleix. Eren sobre els préstecs. Ha comentat, però l'Aleix ha dit que els préstecs es paguen directament a l'arrendador. La pregunta és, sempre es paguen directament a l'arrendador o pot haver altres situacions? I la segona és, si creu que es pot tramitar l'ICO per a rendes de contractes d'habitació,
o similars, reallotjaments, etc. Va, no sé. Doncs començant pel principi, perquè a més a més la resposta serà molt ràpida, és que sí, sempre es paguen directament al arrendador. Això ho diu l'article 9 de la ordre, i el que preveu és que quan es financin rendes que encara no s'han generat, aquest pagament es vagi fent mes a mes. Per tant, sí, sempre es pagaran directament al compte de l'arrendador. El tema de finançar els contractes de relloguer. Aviam, el tema de finançar els contractes de relloguer o altres tipus de contractes, per dir-ho d'alguna manera, que no siguin d'un habitatge complet, és difícil donar una resposta determinant perquè realment és una situació que no està prevista ni en el Reial Decret 11/2020, que és el que aprova en primer terme aquests ajuts, ni tampoc en l'ordre que us he intentat explicar. Per tant, com que no està prevista aquesta situació, la veritat és que no es pot donar una resposta concreta. Jo diria que, com a criteri general, els ajuts estan pensats, i això ho ha explicat també el company d'Eric Berga de l'Agència de l'Habitatge, els ajuts estan pensats per a habitatges complets. I quan parlo dels ajuts no només parlo de les subvencions, sinó també de les mesures que s'han establert, de suspensió de llançaments, de moratòria de pagament de lloguers, etc. Sempre s'està parlant de contractes subjectes a la LAU del 94 i això pressuposa que siguin contractes de lloguer d'habitatge complet, no contractes d'habitació o de temporada o de qualsevol altre tipus, una mica, doncs, no sé, fins i tot sessions a títol gratuït en precari, etc. Per tant, en principi, hauríem de dir, si tenim dubtes, probablement la resposta serà que no. Ara, dit això, és veritat que aquest requisit de que sigui un contracte d'acord amb la LAU no està ni en la llei, en el Reial Decret Llei 11/2020, ni tampoc en l'ordre que regula els ajuts i, per tant, jo penso que en principi podria cobrir-se a través del préstec, es podria cobrir. Perquè, tot i que no està expressament previst i tot i que el criteri general és que sigui només per contractes LAU, específicament en relació a aquest ajut no està dit enlloc que hagi de ser un contracte LAU. I, per tant, si no està dit enlloc que hagi de restringir-se aquest ajut als contractes LAU, entenc que la resposta hauria de ser que sí. És a dir, que sí que es podria finançar. Una mica, però perquè m'agrada, volia que quedés una mica clar tota l'explicació de la conclusió final. Molt bé. Molt bé, Aleix. A veure, ara passem a les preguntes ja per la Sílvia, Eric. No sé com voleu anar responent. Marta, anirem sobre la marxa. A veure com... Millor. I a més, a mi també ho fa, les faciliteu, perquè n'hi ha moltes, a més algunes una mica no solapades, però bueno, déu-n'hi-do. Llavors, anem baixant. Algunes ja les heu anat contestant perquè, com que s'han anat fent a mi abans de que vosaltres féssiu les respostes, però bueno, crec que no està de més. Perquè, a veure, comencem. Han preguntat una pregunta molt concreta. El cònjuge no separat legalment que no resideixi, aleshores no compta. Jo entenc que si no resideix, ho té més difícil. Sílvia, no sé si... Si no resideix en principi i pot acreditar que no resideix. Al final aquí el que hem d'alguna manera s'ha de fer també és l'acompliment de la resta de requisits. Per tant, si pot acreditar que no resideix perquè no està empadronat, aleshores no tindríem en consideració. Entenc que no resideix significa, estem dient en aquest sentit, eh? Entenc que sí. Una altra pregunta, i aquesta ja l'heu respost, el tema dels fixes discontinus. Sí. La situació aquesta està, entenc que s'ha respost. Una altra. Aquesta n'he agrupat tres perquè durant una estona ha sortit bastantes vegades. Ho heu començat a respondre, però bueno, a veure. Diu, comenta, no s'ha d'acreditar que estigui al corrent amb les obligacions tributàries amb l'ens municipal? Tenim molts usuaris amb deute referents a imposts de vehicles o similars. Després n'hi ha un altre que ha comentat que no està clar si han d'estar al corrent les obligacions i no tenir deutes amb Hisenda, amb Seguretat Social. I un altre que també ha comentat que en el cas d'una persona tingui un deute només a l'abril, per exemple, pot demanar el pagament del deute a la propietat per al mes d'abril
i a la vegada a l'ajut del lloguer pels mesos posteriors? Aquesta última potser s'hauria de separar, no? Potser sí, sí. No, però la idea és aquesta. Si hi ha un deute, si seria un requisit o no, una mica, ho heu comentat abans amb els deutes a la Seguretat Social, però també ho pregunten per impostos municipals o per... O per... No sé si la Sílvia vol comentar al respecte, que ve que està en itinere. No, és que sí, és que... Disculpa'm, és per allò de l'Aleix, que com que, la, és que encara estic... Com que l'Aleix ha dit que l'RDL no feia referència amb el tema del contracte de lloguer, més que res perquè per precisar, en el cas del Covid, bueno, quan abans estàvem parlant del tema dels habitatges i així, que parlava en general, a l'RDL sí, en l'article 8 sí que diu que la persona arrendatària té un contracte de vivienda habitual suscrito a l'amparo de la ley 29/1994. Més que res que sí que abans parlaven del tema del microcrèdit, del finançament i de les habitacions i de tot, però com que ha dit tan genèricament que l'RDL no concretava el tema del contracte, jo sí que voldria dir que quan parlem d'ajuts hem de cenyir-nos a el que diu l'article 8, que també... Ai, perdoneu, que l'article 8 parla dels que no són grans tenidors i de tot, però que sí que hi ha un moment en què, com que ens parla del contracte de vivienda habitual, doncs que llavors també fa de mal dir que no siguin els... Que, o sigui, nosaltres per això ens assenyim molt a que només siguin amb els contractes de lloguer d'arrendamientos. Bueno, he fet una... Em sap greu perquè com que estem en el Zoom i vas d'un costat a un altre, bueno, disculpeu. No, no. Era per precisar que l'RDL sí que hi ha un moment que parla de contratos d'alquiler suscritos en la llei 29. I llavors, clar, sí que és veritat que després la porta te la deixa més oberta, però, bueno, és una llei que a vegades se't parla de la moratòria, a vegades del contracte, i llavors te l'has d'anar mirant moltes vegades en diferents articles i en diferents aspectes per tenir una idea més clara. Jo, més que res, perquè en el xat he vist que hi havia alguna pregunta que es parlava sobre tema d'habitacions i si fins i tot de persones que no tenien contracte, perquè n'he vist alguna que deia, home, si una persona no té un contracte, bueno, però no, és que s'ha de tenir un contracte i, a més, en algun moment donat també es parla fins i tot doncs, de subscrito a l'amparo de la ley 29/1994. Bueno, tanco el que abans m'havia quedat en allà a mitges. Disculpeu. No, al revés, li has contestat una. Bueno, no, el tema que dèiem de les parelles que no estan en el contracte de lloguer. El que em deies, Marta. La pregunta. Parelles? No, crec que era en relació al tema de disposar de deutes a municipals. Sí, això exacte, com... Exacte. Que això com no ho establim, doncs simplement... que no requereix el fet d'acreditar doncs, que no es disposa de deute municipal. No, aquesta era, crec que eren dues de les preguntes. Sí, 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 sí. Hi havia una tercera que estava, sí, una mica... Sí, ens pots tornar a fer aquesta? I tant. En el cas que una persona tingui un deute només a l'abril, per exemple, pot demanar el pagament del deute a la propietat pel mes d'abril i a la vegada l'ajut del lloguer pels mesos posteriors? A veure, sí. Crec... Digues, Sílvia, perdona. No. A veure, una persona que té el deute del mes d'abril i ella continua mantenint la seva situació de vulnerabilitat, això és el que ha explicat l'Eric. Llavors, mentre s'acrediti la situació de vulnerabilitat cap al qual ella ha tingut dret i accés, se li paga primer un moment el mes d'abril i després té el dret perquè se li vagin pagant els successius mesos. L'únic que passa és que s'haurà d'anar justificant més a més. Clar. Perfecte. Sí. Molt bé. Una altra. De les persones empadronades que no formin part de la unitat familiar i no siguin cotitulars del contracte, no es fa cap valoració d'ingressos? És el tema de la unitat familiar. Sí. Persones empadronades que no formin part de la unitat familiar, que no formin part, però que estan empadronades i que no són cotitulars del contracte. O sigui, altres. Clar, si no són cotitulars del contracte, no verificarem o no s'exigeix o no requereix la documentació d'aquestes persones. És el que abans l'Eric ha explicat, que hem de canviar. A veure, aquest és un punt important, i després nosaltres també prendrem nota de totes aquestes preguntes que ens faran perquè també el francès continuï reforçant en la,
a les oficines locals la valoració. Nosaltres fins ara estàvem acostumats a la unitat de convivència. La unitat de convivència deia qui viuen aquí, qui està empadronat, tinguis relació de parentiu o no tinguis relació de parentiu. Però llavors nosaltres al final acabem demanant doncs, a la gent que estaven allà vivint doncs, els ingressos. Ara no. Ara l'RDL et parla de la unitat familiar i a més molt reduïda. Amb la qual cosa, que si no, fins i tot pot ser un nebot o un tiet que estiguin allà visquent, però és igual, és que no, si no forma part de la unitat familiar estricto sensu, com diu l'RDL, doncs no els hi hem de reclamar ni de demanar la documentació. Molt bé. Molt bé. N'hi ha una altra que bueno, hi ha un parell, però les he juntat. Persones que viuen en pisos de l'Ajuntament es poden acollir o persones que viuen en pisos d'altres entitats del tercer sector, etc. Això, com dèiem en una de les preguntes, si l'habitatge no està gestionat per l'agència, es poden acollir, poden fer la tramitació de l'ajut, la poden fer en qualsevol dels casos, però no incompliran el requisit establert. Molt bé. Continuem, que n'hi ha forces, eh? I us les passarem totes, perquè les hem recollit totes. O sigui que... Però, bueno, si un sol·licitant d'un ajut Covid es reincorpora a la feina o millora la seva situació econòmica, es cancel·laria la prestació? A veure, això també crec que ho hem comentat, perquè sí que es genera el dret d'abril a setembre, però si en el mes posem la sol·licitud, es fa el juny. Es paga amb una primera transferència abril i maig. I el mes d'agost ja no pot acreditar que segueix en la situació de vulnerabilitat, o en una d'elles de les situacions de vulnerabilitat de l'article 3.1 o de la lletra A del 3.1, doncs aleshores ja perdria el dret en aquell mes, però podria justificar-ho, cosa que no té sentit, el mes següent. Per si és un nou ERTO, una nova situació, però entenem que en allà doncs, es tallaria el dret per aquell mes. Molt bé. Després aquesta, bueno, també s'ha dit, però a veure, el termini màxim d'un mes per aportar documentació per l'ajut, a partir de quan comença a comptar? Sí, digues, perdona. No, digues. No, a partir de la finalització de l'estat d'alarma. No, que això és el que hem comentat en alguna ocasió. En principi, diuen que la finalització aquesta serà ara el 7 de juny. Això és el que s'està dient, que s'està marcant aquesta data. Bé, doncs si el 7 de juny realment doncs ja es diu que hi ha una finalització de l'estat d'alarma, llavors seria a partir del 7 de juliol. O sigui, té un mes per poder portar la documentació fins al 7 de juliol. Molt bé. Això també li va en contra, perquè clar, lo interessant seria que ens ho pogués portar com més aviat, perquè nosaltres començarem, o sigui, en el moment en què es comenci a fer les reclamacions, els 10 dies, sí que és veritat que ells haurem de mirar en quina posició està. I si tenim 1.000 sol·licituds i estan a la posició primera, bueno, pues, també en les FACs crec recordar que es posava el tema de que s'ha de portar la documentació completa i el fet que tu ho acreditis i que tens el mes, però que no s'adormi, vaja. Després, a veure, si no tenim accés als documents, a veure, se suposa, a veure, n'hi ha unes quantes que són sobre la documentació, o sigui, han fet comentaris sobre que la declaració jurada d'ingressos no estava pujada al model, que la sol·licitud presencial no especifica els 3 mesos, únicament demana extractes bancaris. Sí, això ho hem comentat, ho hem dit, en aquest sentit. Sí. I que la resolució de les condicions d'accés tampoc indica 3 mesos dels extractes. Bueno, és la mateixa. I ho han anat comentant, només era... Sí, l'únic que... això de la declaració jurada de la documentació que no està pujada, és que ho estic veient ara i dins de... Igual, mira, igual si ho poso al xat, serà més útil... Ho podrem veure entre tots, però si no vaig errat, en aquest enllaç hi ha la documentació de la declaració jurada amb diferents models que dèiem. Si no hi fos, hem desencaminat, sisplau. A la web també, crec que a la web sí, també. Sí. A veure, els 2 primers dies potser, no sé si vam penjar les FAQs, no sé què, però després les declaracions jurades han estat. Igualment, una declaració jurada és una declaració jurada, Vull dir, aquí pot haver-hi un document i jo també em puc fer una altra de declaració jurada dient i explicant la meva situació. Però sí, vam fer estan penjats tant a tràmits com a la web. Molt bé.
I no sé si hi havia una altra pregunta d'aquestes tres que no havíem respost, o d'aquestes que acabes de comentar. No, era la mateixa. Era val, la mateixa. Val. No hi havia. Després, hem estat parlant dels documents. Si no tenim accés a documents concrets que consta de revisió d'ofici, haurem de fer requeriments, doncs? Llavors ens diu, l'agència, pels MIFO, ens faciliten informes de vida laboral o estar al dia de les obligacions tributàries, per exemple, que nosaltres no podem. Aquí hi ha diverses coses. Aquest és un tema que cal contextualitzar, primera. El MIFO és una convocatòria que té una data d'entrada de sol·licituds i una data final. I quan s'acaba, doncs llavors doncs ja es tenen tots els expedients, es fan uns volcatges massius i després es pugen i després s'ordenen unes llistes i no hi ha un prejudici cap a les persones. El Covid, jo ja ho he dit, que el Covid és un... L'ajut aquest és un ajut que ens ve donat des de Madrid. No és, nosaltres possiblement no l'haguéssim fet ni pensat d'aquesta manera, però és un ajut que ens ve marcat com a adjudicació directa, és un ajut que ens ve assenyalat conforme que la persona que ja, per ordre d'entrada i amb documentació completa i correcta, ja se li ha d'atorgar l'ajut. Llavors, per tant, el que no podem fer és esperar-nos el 30 de setembre a tenir totes les ajudes i després fer pujades massives. Dius, bueno, és que podríeu fer-ho periòdicament? No, el sistema i la capacitat que nosaltres tenim no es pot. Això per un costat. Amb el MIFO es pot perquè ho fas en una data quan està tot ja allà, tot ben posat. Aquí no, perquè ara suposem que si hi ha una oficina que està a l'Empordà i m'està fent la comprovació manual dels seus expedients i els està requerint i els està valorant, i una altra oficina que està esperant que algú li faci la valoració massiva, els altres passaran per davant si amb els terminis van complint amb els terminis i els van valorant. Per això és el que he dit al principi, que hem d'intentar fer-ho amb ordre, fer-ho territorialment possible i equitatiu a tot arreu per no sortir perjudicat a la persona de que un, mentre s'espera a comprovar una documentació, l'altre ja se l'hagi resolt. Perquè això vol dir que el que se li ha resolt cobra i el que està esperant a comprovar algú, doncs que no se li pugui resoldre. Això per un costat. Però per un altre, com a administració, els ajuntaments han de poder demanar a l'AOC i a través dels formularis i tenir tots els accessos. I aquests accessos els han de poder tenir i aquests accessos estan demanats a través del conveni que tenen signat. A banda, també he dit abans que, bueno, que intentarem veure si podem fer alguna cosa en la mesura que sigui possible, en la mesura que informàticament sigui possible i en la mesura de que ho puguem fer sense que la gent surti perjudicada, perquè aquesta és la nostra prioritat, que la gent no surti perjudicada. Molt bé, Sílvia. Continuem, Marta, perquè... Perdona, Marta, perquè crec que han fet una repregunta de la pregunta d'abans en relació a les declaracions responsables, la Lídia. Clar, aquesta declaració jurada que comentes que està a l'aplicatiu, entenc que fa... No sé si és un error informàtic, perquè aquesta fa referència a la declaració de manteniment de la situació de vulnerabilitat que s'ha de presentar mes a mes. Si no vaig errat, ara mateix, aleshores, sí que com han canviat la nomenclatura del document, pot ser que sigui això. Si no, ho dic perquè, aleshores, en aquest cas, sí que tenim el document que intentaré, si em permet, penjar-lo. Crec que sí, sí. Aleshores, seria aquest. No sé si et refereixes a això. En qualsevol cas, si no, després ho podríem acabar de revisar i veure si et refereixes a això o no. Però era perquè, aprofitant la benentesa, demana les dues. Val, doncs, si vols, ens envies un correu, ho acabem de verificar el que ens comentes, en relació a això, per no estar més estona en aquest tema i poder avançar amb altres preguntes, si no sap greu. Sí, en cas. N'he agrupat unes tres sobre acreditació dels ingressos. Parlava de... A veure, quan comenten, diu, es suposa que un certificat descarregat del compte substitueix també les dades de transferència bancària? Perquè les oficines estan també amb les seves limitacions. Sí, oi?
Sí, correcte. Sí, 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 això s'assimila perfectament, atesa la situació a la qual ens trobem, sí, sí. Molt bé. Llavors, hi ha un comentari que diu, si utilizamos el saldo actual de las cuentas, ¿para qué pedimos el extracto de los tres últimos meses? Vale, l'extracte dels tres últims mesos no el demanem com a tal a la resolució. Per això és un tema una mica que vam voler posar això en el seu defecte per facilitar, però d'alguna manera, si no tenim clar què vol dir en el seu... O sigui, per als extractes bancaris no es demana un període concret en la resolució, perquè parla d'extractes bancaris. Però, atès que, o en el cas de que no s'aportessin les factures de subministraments dels últims tres mesos, els extractes bancaris poden ser una metodologia per verificar... És que són coses diferents. Una cosa són subministraments i l'altra són 1,5 vegades dels extractes bancaris. Per tant, saldos, subministraments, són dos requisits per separat. I, d'alguna manera, per intentar fer-ho més senzill, vam voler posar-ho d'aquesta manera que potser, doncs, no sé si ha acabat del tot clar. Molt bé. Però després de les explicacions segur que sí. O esperem que sí, vaja. A veure, sobre gestió comentant, podem des de l'oficina entrar en la sol·licitud telemàtica a nom dels usuaris que tinguin mitjans, que no tinguin mitjans, estan els usuaris presencialment a l'oficina? Necessitem algun tipus d'autorització per fer-ho? Això és protecció de dades, entenc jo. Sí, això és protecció de dades. Això ens hauríem de remetre en el tema doncs, de la normativa que parla doncs, dels tràmits electrònics i l'administració i la protecció de dades. A veure, sí que és veritat que quan es parla que tot sigui digital i tot sigui electrònic i no hi hagi ni un paper ni res, la gent ho pugui fer des de casa, sí que en els llocs d'atenció ciutadana ha d'haver-hi algun lloc que estigui prou habilitat com perquè les persones que des de casa no poden fer, o perquè no tenen ordinador, no tenen internet, o no tenen les habilitats, o no són digitals, que puguin anar en alguns llocs a rebre aquells acompanyaments, aquells assessoraments. Ara, que aquí s'ha d'anar a buscar la llei de protecció de dades, de dir, perquè ara imagina't que vingui una persona i em digui, escolta, tu posa'm aquest nom, posa'm aquest no sé què, i després t'equivoquis amb algú. La persona que dirà que t'ho ha dit malament o que ha sigut tu que ho has introduït malament. Llavors, jo no sé això com ha de poder estar recollit. Jo crec que aquí ha d'haver-hi tot un treball jurídic al darrere per veure que com es poden ajudar aquestes persones a introduir les dades sense que l'errada de la introducció o alguna cosa quedi sota de la sospita, diríem, de la persona que ha fet aquesta feina. No? Això és un tema més d'àmbit jurídic i que mirin les dues normes, la dels tràmits electrònics, l'administració electrònica com ha d'anar i la de la protecció de dades. Sí, però sí, és veritat, hi ha gent que necessita que els ajudin. Sí. Sí, fins i tot tenint aquí l'Aleix Canal, fins i tot, no sé si ell com ho veu, no? Per tal de també de fer una mica, si podem fer el debat al respecte de com ho veuria ell en relació a aquest tema. No sé si anem molt justos de temps, però... Aviam, si em permeteu només per aclarir, perquè després quan ha parlat la Sílvia que ha comentat una cosa respecte a la meva intervenció, vull aclarir una petita cosa, que és que jo el que he dit és que en relació als ajuts dels ICOs no està dit que aquests ajuts quedin restringits als contractes de lloguer d'alt, sí la resta d'ajuts. És aquesta la idea que em sembla que la Sílvia també ha volgut transmetre, però jo quan ha parlat m'ha semblat que deia que jo potser no ho havia dit d'una manera prou clara, en realitat en relació als ajuts de l'ICO, que és l'article 9 del Reial Decret 11 de 2020, el que diu és que com a mínim es cobriran a través d'aquests ajuts les persones que estiguin en la situació de l'article 5, que és on es defineixen les situacions de vulnerabilitat i tal, però com que parla de mínims, hem d'entendre això amb caràcter expansiu. Passant amb el tema aquest que em comentàveu ara, l'Eric, la meva opinió, en principi, en relació al tema del tractament de les dades i la llei de protecció de dades, el que s'estableix és que aquest tractament de dades queda restringit a l'exercici de competències que exercim l'administració i que vinguin habilitades amb una norma de caràcter legal. És a dir, el tractament de dades es pot fer per part de l'administració sempre i quan hi hagi una norma legal que ens habiliti a fer-ho. En aquest cas, entenc que, tot i que el desenvolupament dels ajuts estigui fet a través de disposicions de naturalesa reglamentària, com que aquests ajuts venen determinats per un reial decret llei, jo entenc que la reserva legal
quedaria satisfeta amb el sentit de que al final aquests, la cadena, per dir-ho d'alguna manera, de competències o la competència que nosaltres estem exercint quan estem introduint aquestes dades és una competència que és la prestació d'uns ajuts o l'exercici d'unes competències d'uns ajuts que venen reconeguts a través de la llei. Per tant, des del meu punt de vista, jo no hi hauria massa dificultats amb el sentit de la normativa de protecció de dades. Altra cosa és si després se'ns poden imputar o no a nivell personal, doncs els errors, que jo entenc que bueno, potser és una qüestió que es podria estudiar d'una manera més aprofundida. Molt bé, gràcies, Aleix. Mira, hi ha hagut ara una pregunta, ho dic per continuar amb el tema dels certificats bancaris. Diu, heu dit que cabal el certificat de titularitat de compte bancari de la banca online en substitució del SEPA? Suposo que volen reafirmar-ho. Sí. A veure, aquest tema és per evitar que hagin d'anar a fer cua a les caixes o a les oficines, no estem referint. Entenem que sí. Molt bé. Perfecte. Què més? Tenim ara... a veure... Déu-n'hi-do les preguntes que tenim, però bueno, n'hi ha unes quantes que preguntaven sobre què passarà, o sigui, a la tramitació posterior. Ara esteu gestionant la primera fase, però preguntant, teniu idea si l'ingrés d'aquesta ajuda serà a finals d'any o serà abans? Es comprovaran d'ofici posterior... No té res a veure, però bueno, és el mateix. I la segona diu, es comprovaran d'ofici posteriorment les declaracions jurades? Han fet aquestes dues preguntes bastant alhora. Sílvia, si vols respondre la primera o... Sí, a veure... Nosaltres esperem no pagar finals d'any perquè si la gent té la necessitat és ara, A veure, estem posant tots els esforços i tots els mecanismes i entre totes vosaltres, que també esteu aquí al darrere, que us n'he vist unes quantes de molts municipis amb els quals estem en contacte, i nosaltres mateixos, a veure... El tema de poder pagar aviat, hem d'esperar primer que ens puguem desconfinar i poder tornar a l'oficina i poder ser més operatius i més àgils, perquè per més que treballem des de casa doncs tenim les nostres limitacions, però que en el moment en què ja arrenquem, que puguem ja començar a anar-hi, bueno, es tractaria d'intentar resoldre i el pagament i fer-lo el més aviat possible pel bé de les persones que estan esperant aquests diners. O sigui que... No, jo espero no haver d'estar esperant a final d'any a pagar-ho. Vamos. L'altra quina era, perdona? Si es comprovaran o hi ha alguna manera de comprovar d'ofici posteriorment les declaracions jurades. Aquesta, si bueno, vols... Però en aquí, sí, en tens tu, n'hi ha diverses, no, Eric? Sí, a veure si així aconseguim també resoldre el dubte que teníem abans. És a dir, acabo d'obrir ara mateix la declaració responsable d'impossibilitat de portar la documentació exigida que incrementa la que estableix l'RDL, com deia abans, i el contracte de lloguer en nom de la persona sol·licitant, etcètera, etcètera. Aleshores, la documentació corresponent fins a les declaracions responsables de... per motius de cures, etcètera, etcètera, aquestes s'hauran de portar un mes anterior, o sigui, un mes després de la finalització de l'estat d'alarma. Pel que fa a la pèrdua d'ingressos i tot plegat, entenem i ho treballem d'aquesta manera que la pròpia declaració responsable és suficient per acreditar aquesta pèrdua d'ingressos, de reducció de jornada, etcètera. Però el contracte, per exemple, el contracte de lloguer, tota aquesta documentació que s'indiquen aquí, doncs s'haurà de portar un mes posterior en el cas que no es pugui aportar. I no sé si la companya abans es referia a aquesta declaració responsable. Bueno, en qualsevol dels casos... Esteu allà, o sigui que... A veure, queden un parell més, a veure si... Si una és, si en el cas de deute el propietari no vol realitzar el certificat, el sol·licitant no podrà tenir accés a l'ajut, oi? Però jo aquesta l'he vista abans en el xat, quan estàvem d'això, però a veure, el propietari vol cobrar, no? Dic jo, això és com una prestació urgent
quan nosaltres estem tramitant les prestacions urgents i les persones no paguen el seu rebut de lloguer i demanem el certificat del propietari, fins i tot demanem el número de compte del propietari, llavors el propietari què fa? Pues vol cobrar, llavors pues porta el certificat, no? Llavors aquí, si estem parlant de persones que pot ser que no hagin pogut pagar a abril i maig, no? Que són els mesos abril, maig, i si ara entrem a juny, clar, si li va al propietari i li diu, miri, és que ha sortit una ajuda, si vostè em fa un certificat, vostè cobrarà i jo estaré tranquil, no sé, bueno, sí, bé, ens hem trobat vegades que no tenim aquest certificat, però després quan l'hem demanat, alguna vegada ens han facilitat el telèfon del propietari, s'ha trucat al propietari, se li ha explicat i t'ho ha acabat enviant, eh? També ens podem trobar propietaris de tot. Sí. Però bueno, no sé. Que la casuística és el que mana, no? En aquests casos. Però, sí. Bueno. Una pregunta també molt concreta diu, el meu dubte és si un titular del contracte no compleix requisits, però es pot acreditar que no hi viu, sinó que és un avalador, i en canvi hi ha un altre titular, aquest segon titular pot demanar el 100% de l'ajut? Jo entenc. Clar. Si la persona no hi viu, a veure, pots tornar a repetir la pregunta, sisplau? Sí, si és un titular del contracte, és que jo suposo que el que he volgut dir és que hi ha dos titulars, perquè si un titular del contracte no compleix requisits perquè no hi viu, però és avalador. No. Vale, no està empadronat, és avalador, que per exemple que l'avalador és el pare, per dir alguna cosa. Deu ser alguna cosa així. I l'altre titular, sí, perquè clar, diu un titular, l'altre titular podria demanar l'ajut al 100%? Sí. Podria demanar l'ajut al 100%? Sí, perdó. Digues. No, digues, però, que anaves a dir? No, que simplement s'ha d'acreditar que no està vivint en l'habitatge en qüestió i que, per tant, per això se li ha de poder pagar o se li ha de concedir el 100%. Per això, d'alguna manera, en la pregunta que fèiem dels dos companys de pis, volíem explicar, no?, una situació en la qual aquella sí que se li pagaria el 50% exclusivament. En aquest supòsit de que sigui un avalista i sigui un familiar, sigui un amic i tot plegat, si acredita que no està empadronat, se li concediria el 100%, o entenem que se li concediria el 100%. Però jo aquí, Eric, a veure, com acredites que és l'avalista? Ara suposem, perquè si jo pel que entenc que aquest avalista està com a cotitular, o sigui, tenim un contracte amb dues persones, no? I una d'elles diu, és que l'altra era el meu avalista, però està com a cotitular del contracte. És això? Perquè si estàs com a cotitular del contracte... Sí, Marta, això he tornat a preguntar exactament com ho volíem dir, perquè... clar, o sigui, si deia això o no. No sé, és el que han escrit. Ja, per això. Bueno, igual, en tot cas, suposo... Jo crec que, a veure, davant del dubte, és igual, en tot cas, davant del dubte, que demanin la sol·licitud. Nosaltres ja acabarem... I acabarem de precisar i de concretar i de comprovar. En principi, sí que és veritat que amb el tema dels ajuts, amb el tema dels lloguers, quantes vegades s'han demanat persones solvents per fer-te el contracte de lloguer. Llavors, moltes vegades una persona sola ha volgut anar a fer-se un contracte de lloguer i han dit, no, tu sola no, ha d'haver-hi algú més amb tu per poder fer el contracte de lloguer perquè tu no ets suficientment solvent. Val? Bueno, llavors aquesta persona, que és aquesta avalista o aquest pare que et dona aquest suport en el contracte de lloguer, però sí que és veritat que les normes diu, aquí tenim dos cotitulars al contracte. Encara que un no hi visqui, també ha de demanar que sigui en una situació de vulnerabilitat. I si no, doncs haurà de justificar-ho. Bueno, aquesta justificació és la que estem dient, bueno, si justifica, a veure com, no? Clar, sí. Bueno, és veritat que abans he vist que un company que deia que cada vegada més en les prestacions urgents als propietaris els hi costa portar el certificat. Sí, és veritat, cada vegada més. Per això moltes vegades el que s'ha de fer és agafar el telèfon i trucant-lo i dient-li, escolti'm, vol cobrar o no vol cobrar? No? Sí. Bé, jo crec que hem intentat resumir i tenim 4 pàgines de consultes. Jo, si us sembla, us passarem totes transcrites, literalment, del que hi ha hagut al xat perquè en tingueu coneixement, per si algú vol contrastar tot el que s'ha dit i si falta alguna cosa, doncs que no es quedi l'aire. Ja han passat mitja hora
en el termini previst, ja era això, bueno, només dir-vos, jo ja tancaria aquí, però diria que moltíssimes gràcies per la jornada, volíem que fos útil i operativa i crec que ho ha sigut. Una prova és que continua havent molta gent aquí encara i això amb les webinars a vegades costa perquè veus que va marxar la gent, per tant, crec que és significatiu. Agrair-vos molt als ponents i també als assistents per ser-hi i també informar-vos doncs, que la gerència de serveis d'habitatge, urbanisme i activitats continuem treballant, continuem activa i actius i que estem a la vostra disposició per el que necessiteu, doncs, com sempre, des de la Diputació. No sé, si voleu dir alguna cosa més, ja hi tancaríem la sessió. Sí, perdoneu, jo abans de deixar-vos, Sílvia, a vosaltres, simplement recordatori de que setmana vinent tindrem la segona sessió d'aquest cicle de webinars amb els temes de les moratòries, entre les que participareu entre vosaltres, a Antoni Algava, i de la que jo seré moderador. Simplement recordo això i, perdona, passo la paraula. No, sobretot, a veure, jo el que volia era agrair a totes les persones que han vingut avui, totes les que ens han vingut a les sessions formatives que hem estat fent. Agraïm molt a totes el que esteu fent des del territori, des de primera línia. Estar tractant amb gent tan vulnerable en unes situacions tan precàries com estem ara des del confinament, des del teletreball, des de l'angoixa que patim per veure que hi ha persones que no poden pagar i que necessiten aquests ajuts, doncs també, vull dir, al final doncs, també ens van minvant i bueno, agrair-vos que continueu allà i us anirem ajudant amb tot el que puguem i tot el que tinguem clar us anirem passant per tots intentar fer el millor possible per a aquestes persones que ens necessiten. I gràcies a la Diputació doncs, una altra vegada doncs, per haver fet aquestes jornades. Només volia dir això. Estèvia, doncs, Aleix o Eric, bueno, doncs, gràcies per tot. Gràcies a vosaltres per la invitació. Que vagi molt bé. Gràcies per l'atenció. Gràcies per tot. Adéu, bon dia. Adéu.